Bon dia, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest 6è Congrés d'Energia de Catalunya. M'acompanyen a la taula el senyor Joaquim Coromines, que és president de l'Associació Congrés d'Energia de Catalunya, i el senyor Manel Torrent, director de l'Institut Català de l'Energia. La temàtica que ens portarà avui i demà a parlar de quina perspectiva tenim per el futur de l'energia a Catalunya és importantíssim. L'Institut forma part, penso que tenim tres representants al CAPCIT, que és el Consell Assessor del Parlament en Ciència i Tecnologia, que cada un cert temps ens demana als diferents components d'aquest Consell que fem algun informe sobre temes candents, i un d'ells el vàrem fer, deu fer 3-4 anys, precisament sobre el futur de l'energia de Catalunya. I el resultat, el dic de memòria, si vostès el coneixen, no era molt esperançador, en el sentit que depeníem molt de fonts energètiques, vostès ho saben bé, que no són pròpies, del petroli, del gas, i descuidàvem excessivament fonts energètiques que tenim a casa i que, per la raó que sigui, no fem servir. Per exemple, l'energia geotèrmica. Ens vantem de tenir molts pobles que es diuen caldes perquè tenen surgències d'aigua calenta, i tenim el Pirineu a tocar, per dir-ho així. Hi ha estudis que demostren que podríem extreure energia d'aquestes i altres fonts. Jo sóc ecòleg, de manera que entenc perfectament el neguit dels conservacionistes quan diuen que els parcs eòlics són un perill pels ocells, però segur que hi ha maneres de combinar la instal·lació de molins de vent energètics a casa nostra en les zones més adequades. Per això hi ha un mapa de vents a Catalunya, i de preservar al mateix temps, no és senzill, però es pot fer, de preservar la biodiversitat que representen aquests ocells, que per altres causes estan, com vostès saben, doncs, patint una davallada important. I podríem seguir. És a dir, ens queda molta feina a fer. L'energia que necessitem cada cop més, no perquè siguem més gent a casa nostra, que la població es manté, però sí que tenim més necessitats, fem servir cada cop més energia, i no diguem ja si d'aquí 2 dies haurem d'endollar els nostres vehicles, els sistemes d'abastament elèctric, però no tenim ben resolt, hi ha molta feina, se'ls exigeix molta feina tant a l'Institut com a l'Associació del Congrés d'Energia, i una mica tots nosaltres i el govern, naturalment, per intentar aconseguir aquestes fonts d'energia que, insisteixo, em penso que les polítiques que s'han fet fins ara no han resultat, no han extret aquesta energia de tots els llocs que podríem que tenir a casa nostra. És evident que hi ha àrees concretes del país que ni tenen vent ni tenen energia geotèrmica, però si som capaços d'establir xarxes de subministrament elèctric que ens venen de França, o gasoductes que ens venen d'Algèria, és clar que també podem distribuir adientment aquestes energies que podem treure a casa nostra. No us diré res més, són vostès els que hi entenen, vostès els que treballaran aquests dies, però som conscients tots, i val la pena d'insistir-hi, que deixi'm parlar una mica de política, ja que he esmentat que les polítiques del govern destinades a aconseguir energia doncs no han sigut tot l'exitoses que havien de ser. Doncs, si volem una Catalunya independent en el futur, hem de ser també independents pel que fa a l'energia i moltes altres coses. Ahir mateix hi havia aquí una reunió d'experts en agricultura que ens deien, entre altres coses,
que Catalunya és, produeix un excedent de productes alimentaris que en bona part exporta. I podríem dir el mateix, doncs, de vehicles, automòbils i d'altres béns. En canvi, som absolutament deficitaris en energia. Doncs avui dia el repartiment de recursos, de materials i d'energia entre els diferents països és a l'ordre del dia, formem part de la Unió Europea i formem part del món. El món està globalitzat, però ser massa dependents de recursos, en aquest cas energètics, exteriors, que estan molt lligats a aspectes polítics que tots coneixen, el petroli, el gas, etc., no és bo pel país, de manera que convé que puguem resoldre d'alguna manera aquesta dependència que tenim ara i que acabem amb una independència energètica fins on sigui possible. Si no és del 100%, doncs el percentatge que sigui possible. I res més, m'ha semblat que havia de fer aquest comentari per donar-los la benvinguda a l'Institut d'Estudis Catalans, que té 5 seccions, una de les quals és la de Ciències i Tecnologia, que té experts en aspectes energètics, geòlegs, enginyers, etc., i que té una trentena de societats filials, una de les quals la de tecnologia, doncs haig d'excusar la senyora Núria Salant, que estava previst que estigués avui aquí, que segurament ens hagués també dit alguna cosa interessant sobre el tema, que per motius diversos no ha pogut ser-hi. Res més, benvinguts, que els desitjo una bona jornada de treball i dono la paraula al senyor Joaquim Coromines, que com he dit és president de l'Associació Congrés d'Energia de Catalunya. Endavant. Bon dia, good morning. Es fa una mica difícil començar a inaugurar aquest congrés quan a Madrid, a la mateixa hora i al mateix dia, doncs comença un judici molt complicat i que no hauria d'existir. Però d'alguna manera doncs, em sembla també que té un contrapunt que si per una banda doncs, estan fent això, per altra banda doncs, hem de ser més forts i hem de preparar el futur. Perdó. El Congrés aquest any està centrat en la política energètica i una política energètica per assolir els objectius de la Unió Europea, del Pacte Nacional de Transició Energètica de Catalunya, de la Llei de Canvi Climàtic i del posicionament de les institucions, els departaments, el Parlament, les diputacions i empreses del sector de Catalunya. El canvi... Perdó. Hi ha un canvi de reptes que es planteja perquè la situació és una situació que jo no m'agrada utilitzar la transició, perquè més que una transició és una revolució que significa canvis molt importants. Significa canviar els productes energètics originals, significa quines tecnologies que es faran servir, significa la participació de la gent en tot el tema d'energia, no és l'empresa energètica que s'ocupa de tot i que a través d'un cable o d'una canonada ens porta l'energia a casa, sinó que podem tenir doncs, les plaques del terrat o en el poble. No? Per tant, això és una qüestió que implica tecnologia, implica coneixement de la societat, implica que aprenguem què significa l'energia. Això és molt curiós perquè en la immensa majoria de la gent l'energia és l'electricitat, el petroli i el gas. I ja està, això és l'energia. I en canvi, quan es parla dels telèfons mòbils, que ja més que telèfons són ordinadors mòbils, doncs tothom sap com va, el sap fer funcionar, etc. No? Per tant, segons quines coses es corre molt a tenir formació i saber-ho utilitzar, i en canvi, segons quines coses, doncs estem a les beceroles. Bé, doncs, un dels objectius d'aquesta celebració del Congrés és portar la política del país doncs, a que tots els departaments i totes les institucions i entitats que tenen alguna relació amb l'energia, que són moltíssimes, doncs sàpiguen quina és la seva funció, què és el que poden fer i que ens posem a treballar. Perquè pensem que els objectius del 100% renovables del 2050, que ens empenyen el
Pacte Nacional i la Llei de Canvi Climàtic de Catalunya, això vol dir que són 30 anys. I 30 anys fer aquesta evolució, que és una cosa molt difícil de fer i que significa moltíssimes coses. Per tant, ja en Catalunya doncs, ha demostrat a través de la història que és capaç de fer moltes coses i bastant de pressa, i ara doncs, tenim aquest repte de fer-ho. I a més, diguem això, ens permetrà doncs, deixar la dependència energètica molt gran que teníem actualment i que la podem tenir a casa, i que l'economia, doncs, en lloc d'exportar d'euros, doncs, pugui estar centrada dintre de casa nostra. Bé, tot això ho anirem veient al llarg d'aquesta jornada. El que I want to thank especially the people that came from Europe. You will bring very important news, and this is very important for us. Malauradament, el Harry Lehmann, que havia de venir d'Alemanya, també per motius de salut, doncs no ha pogut venir. De totes maneres, doncs, continuarà col·laborant amb nosaltres en projectes que estem iniciant. Bé, i en aquest moment doncs, ja passo la paraula. Hola, molt bon dia a tothom. Good morning. Thanks to be here. En primer de tot, unes paraules d'agraïment als organitzadors d'aquest 6è congrés. Ja fa 6 edicions que se celebra. Gràcies a CoEnercat, a l'Institut d'Estudis Catalans i a la Societat Catalana de Tecnologia. Un reconeixement a la constància que ha permès, en condicions difícils, mantenir la flama d'un congrés organitzat per la societat civil. La segona referència, per excusar l'absència del molt honorable president de la Generalitat i de la honorable consellera Maria Àngels Chacón, que avui no han pogut ser aquí, malgrat van ser convidades per l'organització, per motius obvis i coneguts, que és la situació difícil que està passant al nostre país. Avui, dia Santa Eulàlia, 12 de febrer, iniciem un judici que considerem injust i que doncs, obliga, diguem-ne, a atendre moltes exigències i necessitats del nostre govern, i per tant avui s'han hagut d'absentar. En tercer lloc, agrair la presència del senyor Henry Land i del senyor Arturus Cervos. Thanks to be here. Be welcome. Per la seva presència aquí en aquest congrés, que segur que ens aportaran una visió molt interessant del que s'està fent a Europa. En les paraules de benvinguda al congrés que ha fet el senyor Quim Coromines, ens parlava de tecnologies que hem de deixar en el passat, de tecnologies o de fonts d'energia, petroli, gas, urani, i que hem de reconvertir a noves fonts, que és sol, vent i aigua, res nou, però que ara, amb aquesta diguem-ne, emergència climàtica que tenim, ens obliga a assumir amb una urgència important aquesta transició energètica, transició que, evidentment, també coincideixo amb el senyor Coromines, que ja deixa de ser-ho, perquè ja no hi ha gaire temps. És a dir, allò que es deia fa 10 anys que era una transició, ara ja ha de ser un canvi més aviat disruptiu. Aquest és, per mi, el tret principal del moment. Ja coneixíem les energies renovables des de fa anys, però és ara quan la seva maduresa tecnològica és indiscutible. Volem i hem de treballar per un model net, renovable, distribuït, democràtic, digital i, si em permeten, també disruptiu. És a dir, el canvi ja és tan gran el que hem de fer que no parlem d'innovació, sinó ja de disrupció. L'administració és qui té els primers deures. És cert, hem de legislar, però s'han fet coses. Es va treballar ara fa 2 anys, el gener del 2017, ara fa exactament 2 anys, es va aprovar el Pacte Nacional per la Transició Energètica, un pacte que vam fer amb l'acord de 158 entitats i que va establir 7 eixos de treball que, més endavant, l'agost del mateix any, del 2017, van quedar força reflectits i, de fet,
jo diria que una mica més enllà i tot, amb la llei de canvi climàtic. Així mateix, aquest mandat, aquesta legislatura, que és la 12a, s'han aprovat la moció 6 i la resolució 90 al Parlament, que ens insten a treballar amb intensitat per aquesta, diguem, la transició energètica, mantinguem la paraula, tot i que coincidim bastant en que deixa la transició per ser canvi disruptiu. De fet, la setmana que ve, el dimecres, el dia 20 de febrer, s'ha convocat les 158 entitats per tornar a caminar cap a aquesta transició. Així mateix, també es convocarà a la taula de grups parlamentaris per iniciar un procés legislatiu que ens porti a aquesta disrupció. Què més ha fet el govern? Estem revisant el decret 147, un decret que es va redactar l'any 2009 i que tenia molt sentit en aquell moment, però que passats aquests 10 anys, doncs s'ha de modificar perquè s'ha vingut barrera. Això passa sovint a les administracions, que legislem amb bona voluntat, però el temps canvia ràpid i la legislació de vegades cal revisar-la. És el cas d'aquest decret 147-2009, que regula la implantació de gran fotovoltaica i d'eòlica, ja ho coneixeu, i que, per tant, vist que ha quedat molt limitat, ara estem a uns 1.200 megawatts d'eòlica i uns 300 megawatts de fotovoltaica, doncs cal revisar per fer aquest canvi que en dèiem disruptiu. Però no només el govern té deures o ha fet deures, sinó que també la societat civil, amb aquest congrés, que està fet per la societat civil i per a la societat civil i que serveix d'àgora de debat per poder tractar temes sempre molt novedosos, i innovadors també, si em permeten, i que fa avançar la nostra societat en el coneixement del que és l'energia. També la societat civil ha de fer aquest canvi, apoderant-se cap a la compra d'energia d'origen renovable, cap a la mobilitat elèctrica, cap a esdevenir productors d'energia. El contingut del Congrés respon a aquest sentiment holístic necessari per impulsar aquest canvi. Per buscar un món més avançat, cal parlar de molts temes que ara són una mica tabú, que és què fem amb el territori, com combinem aquesta necessitat de créixer en renovables i d'ocupació que representa aquest creixement al territori. Per tant, aquest congrés, és un molt bon lloc de debat per escometre aquestes divergències entre ocupació i necessitat de renovable. Sigui doncs benvinguda aquesta 6a edició del CONERCAT i els debats i conclusions que se'n derivin. Prenguem tots bona nota de totes aquestes idees i tinguem l'encert d'incorporar-les a la nostra acció i reflexió. Molt bon dia a tothom i molta sort en aquest 6è congrés. Gràcies. Gràcies, i ara són vostès els que han de donar les seves opinions i veure com ens en podem sortir d'aquest atzucac en el que estem ficats des de fa temps. Moltes gràcies per ser aquí i espero amb ganes el resultat d'aquesta reunió, aquest document final que sortirà d'aquí 2 dies. Bona feina. Bé, doncs ara començarem la feina dels experts d'aquí i insisteixo que vull agrair molt la seva aportació. A fora, si voleu, hi ha un breu resum, un currículum breu d'ells dos perquè pugueu situar-vos d'alguna manera. Que amb l'Arturo Zerbos ens coneixem de fa molts anys, hem treballat en uns quants projectes europeus. Un d'ells, que es deia Epure, fa molts anys, doncs, es va estimar quin era el potencial eòlic i de biomassa a Catalunya. Els números que va sortir d'aquell projecte s'han fet servir per als plans d'energia de Catalunya.
Això no vol dir que siguin bons els números aquests, perquè es van fer en una època que hi havia molt poca informació, etc. No? Que amb ells dos, tots dos són doctors i professors de la universitat, la qual cosa dona una visió també acadèmica que és molt important. I ell, que amb el professor Henrik Lund, doncs, va participar en el primer congrés d'aquí, aportant coses molt interessants, i ara doncs, encara en porta de més interessants, doncs, perquè han evolucionat molt, molt positivament. No? I, per tant, és molt important doncs, la seva participació. Com veurem més endavant, doncs, participaran en un intent doncs, de tenir un projecte europeu per poder fer l'evolució cap als 100% renovables. Bé, doncs a partir d'aquí els deixo la seva participació. So, Henry, if you want to, yeah. to start. Yeah. Yeah. Thank you very much for the kind invitation and also introduction. It is indeed my pleasure to be here today and present a little bit about what we do in Denmark, both the Danish energy policies and also the experience we have had so far in looking forward into the future and going for the 100% renewable energy solution. And that's what we do both from a political point of view, but also that's what we try to analyze from universities and so on, how to do that from a technical point of view. I'm coming from Aalborg University, that is located in the northern parts of Denmark. And when I study renewable energy, it's quite an interesting place to be located because right outside the doors of the university, there is a full-scale experiment going on where we, for many years, have been building more and more and more wind turbines and fed the electricity into the grid and been carrying on a lot like that. Around 2000 we had 20% wind in our system, and in 2010 we decided to go for 50% coming from wind by 2020, and that's next year. And I believe we will reach that target. We are way above 40% of our electricity coming from wind as it is now. And next year we will be reaching the target of 50% of the electricity being produced on wind. And of course that challenges our electricity grid. But that's not the only thing we have been doing. We are very well known for the wind, but actually also we have been transforming our electricity supply into distributed generation. So up through the 90s, we built a lot of small scale CHP plants, meaning that they both produce electricity and at the same time we recycle the waste heat to heat our buildings. So today, more than 50% of our heating of building is actually carried out from district heating. Recycling a lot of the waste heat from electricity production. In the city where I come from, Aalborg, there's district heating all over, even into the suburb areas and some of the surrounding villages is connected to the district heating. Around 20% is from the local cement industry. It's excess heat from the production there. Another 20% is from waste incineration, and the remaining 50-60% is waste heat from the coal-fired combined heat and power production. So it's all recycled waste heat that heat all of the buildings in Aalborg and surrounding areas. So that, and from a university point of view, when we teach our engineering students how to go into renewable energy and so on, we take benefit of this, so we do problem-based learning, so we group the students into groups, and each semester they make a project very often together with some of the local industry or some of the local utility companies or things like that.
One thing I would like to mention also that also I discovered recently, it came as a little bit of a surprise to myself also, and that is within a natural gas. Denmark, we take up natural gas and oil from the North Sea and have been supplying ourselves and also to some extent Sweden and a little bit of Germany for years with natural gas. But we are running out of gas as many other countries are also. So we have started now to produce natural gas out of biogas. And right now we have built so many biogas facilities and they are producing biogas on manure from agricultural, but also different organic waste resources from industry and from also from to some extent from household waste. And so last year we produced approximately 10% of our natural gas demand was produced on biogas that was then upgraded to natural gas quality and fed into the grid. In the northern parts where I live, in the summer, we actually produce so much biogas that we have to export from the system biogas to the southern parts of Denmark, and that started last year. So we are on nearly on 50% wind in the electricity supply, but now we're also on 10% green gas in the natural gas supply. So Denmark is an interesting place. What I will say something about here is our policies and also how we look and design for 100% renewable energy system. And a lot of the things I will say here is you can read more if you wish in this book I wrote some years ago called Renewable Energy Systems. There is a second edition from some years ago that where I take a focus on how to integrate the systems, the concept that we call smart energy systems. I'll come back to that very soon. But the concept that we think if you want to identify suitable solutions, then you should consider all the sectors, not only electricity, but also the gas, the heating, the cooling, the industry, the transport, and so on. And if you do that, you will indeed actually be able to identify better and cheaper and more doable solutions compared to if you only look at one sector at the time. From a political point of view, we have been having an active policy for many years in Denmark, dating back to the 70s, initiated by the oil crisis in the early and the late 70s. And that initiated an active policy in Denmark because we were totally dependent on oil at that time. All, of course, our transport was oil, but and all our heating was oil boilers, and district heating on oil boilers as well. But also all of our electricity was produced on oil. It used to be coal, but up through the 50s and 60s, we converted everything to oil because oil was cheap. And it's cheaper to produce it on oil than it is producing on coal. You have a small investment in boilers and so on. So in the beginning of the 70s, more than 90% of the total energy supply in Denmark was based on oil. So when the oil crisis came, it was a big, big shock to the Danish society as well as to the Danish economy. And actually, in the beginning, we couldn't even get the oil, and afterwards, we couldn't afford to pay for it. So that initiated a long decades of active energy policy throughout the 70s, the 80s, and the 90s. And also, in the 70s and 80s, we were in an extremely difficult economic situation in Denmark. Our foreign debt were growing and growing and growing, and no matter what we did, it only get worse. So in the mid-80s, we were in a deep crisis from an economic point of view. That's why in the mid-80s, where all the oil prices dropped again and most other European countries stopped doing something. In Denmark, we kept on going for two main reasons. The one was that we have started to produce gas and oil, and the whole economy of doing that was based on high oil and gas prices. So we put on taxes
to fool ourselves to keep on going on and burning our own gas and oil, and could pay back the investment. And the other reason was that because of the economic situation, the government was very much afraid that people having an oil boiler or a gas boiler suddenly will have less to pay for it, because then they'll start to consume and that will be bad for the economy. So in the mid 80s, we put on taxes to maintain high and oil and gas prices, and then to keep having an active energy policy, where we kept on doing energy savings and also started to build wind turbines and renewable energy. Then to cut a long story short, this whole up through the 70s, the 80s and 90s was based on a majority in the parliament. We have a shift in governments because we have so many parties in the Danish government, in the Danish parliament. We even had, I think, 12 parties at a certain point. Now it's only 9 parties we have in the parliament. So we often have, you know, coalition minority governments, and they have to collaborate even though they are coalition governments. But we had a shift in the parliament in 2001, meaning that the majority that had been running the active policy disappeared in 2001, and then we stopped running an active policy. So between 2001 and up to what we are now, we'll mention here, 2004, 5, 6, we actually did not have an active policy in Denmark. And we stopped building wind turbines. In 2004, we built no wind turbines. Actually, we had a little drawback. We took out more wind turbines than we were building in 2004. But then in 2006, the government we had there could see that we should have an active policy again. And also in 2006, the Danish Organization of Society of Engineers also announced 2006 to be an energy policy year, where the whole community of engineers teamed up and tried to influence the government. Now we need an active energy policy again for the industry and for the Danish energy policy and economy. And I'm not sure if it was because of that, but it was very parallel to that. The government then announced that we should have a long-term strategy of going for a fossil fuel-free society in the future. And that was decided in 2006 by the government we had at that point. And then the prime minister was asked, what about nuclear? And in Denmark, we discussed nuclear heavily in the 70s and 80s, and in the mid-80s, in 1985, the parliament decided we should not have nuclear. So the prime minister said, no, nuclear is not an option in Denmark. And then if you do not want fossil fuels and you do not want nuclear, then what is left? That's renewable energy. That's why I interpretate the decision as going for a 100% renewable energy solution. Then we debated when it should be, and it ended up being the target year of 2050. So this decision was decided by the government in 2006, but it was also supported by a broad parliament, and it had actually been adopted by all governments since then. Even though we shift between a right-wing government, then we have a left-wing government, and you know, as in many other countries. But all governments have adopted this long-term strategy. And whenever they have been making, you know, energy agreements on how to implement the first steps, like the target of 50% wind next year, that was decided in 2010, this have always been very broad agreements that is a collaboration between the government and the opposition, no matter if the opposition was the government or the other way around, you can say. So it's very broad.
And the broad agreement from 2010 was almost all parliament members except one party of nine members. But the new agreement from last year, targeting at 2030 what to do there, is a unanimous parliament, because that one party that was not part of the other is now part of one of the coalition governments, so they have to be agree with one another, for maybe for that reason, maybe for other reasons. But anyway, it's all parliament that support this long-term strategy. And this makes it a very strong decision, because it's all parliament, and it's also very strongly supported by the Danish population. So we have this long-term parliament and government decision on going for 100% renewable energy in 2050. Then, of course, as we go, there's a lot of debate how to do it. Because it's easy to say we want to do it in 2050, but how to do it and when to do it. And that's where, of course, we have a challenge coming from the universities, but also the industry and everybody. And I just put up here some of the many strategies and proposals on what to do and how to do, coming from the Society of Engineers I mentioned, but also from universities, also of course from utility companies, TSO, and even also sometimes from the government agencies from time to time. This is how we could do it. This is what we're going to do for the next 10 years, and so on. What I personally take an interest in is how could it look in 2050? Do we have the resources to do it? And how could we design a suitable system? And that's what we do very much as researchers. And the methodology we use here is that we like to put everything into a computer. We like to describe the system we have now, and then fit it into a computer, and then see if we keep on building all this wind turbines and PV and all the other things, what will happen? And how can we redesign the system? And how can we deal with the difficult parts, the balancing of the grid, but also what to do with the transportation? How to do this within the limits of what we can define as sustainable biomass use, so we can still have something to eat and can still operate our societies. And that's what we have designed this model here to do, a model we have built at Aalborg University. It's called Energy Plan. It's a freeware, so everybody can go and download it and use it for a number of countries. And many people have done that. So we have a Google map where you can download it, and then you can also see, for example, if you want to use it in Catalonia, if there are other people from this part that is also using it. One of the things that we have found out, and a lot of people have used it, it's been used by more than 100 scientific journals is based on this model here, and a number of countries have used it to design large-scale integration and also renewable energy at the national level. We also done it at the European level, and very often also at regional level or municipality levels. If you go down to one plant or something, this model is too generic, then you should use other tools to do that. But for a region like Catalonia or Denmark is, I think, even smaller than Catalonia, but or from my home, the city, Aalborg municipality, you can easily use this model. Then out of experience, what we have found out by using it in Denmark and also in other parts is that if you want to design a 100% renewable energy system for the future, in which you include everything, not only a wind turbine to meet your electricity demand, but also your transportation needs, also your industrial needs, and the heating and the cooling and so on, then if you want to do that, you must take a holistic approach. It's very important to do that and include all the sectors. But if you do that,
then you can also identify how the sectors can help one another. And if you look for those synergies where the different sectors can assist one another, then you can also identify better and cheaper and more doable solutions for the future. And that's what we call smart energy systems. This is a term we introduced because there's been a lot of talk about smart grid. And I am definitely for smart grid. I will not argue for stupid grids or dumb grids or anything like that. But the problem with the smart grid approach is that very often you tend only to look at the electricity sector and disregard the other sectors unless they use electricity. And in our experience, this is a problematic approach to have, because you end up in a problem where you have some wind that produce and solar and so on, and you have some demands, and then there is a mismatch on the hourly basis between them, and what to do about it. Of course, you could then you can adjust your demands so you demand more when the wind is blowing and so on. Or you could put in an electricity storage somehow, or you could, as many countries are doing right now, build interconnectors to your neighboring countries and hope they will solve the problem for you. But when we look at this, neither of those three options are very good. They cannot really solve the problem. And if you try to solve it that way, it will be very expensive, because electricity storage is very expensive, and also interconnectors are very expensive. What we believe is the case is that you should look to integrate the sectors. And to make it very short, the electricity sector will have to assist the heating and cooling sector. Because if you want to do 100% renewable energy in the heating sector, it will be good to have some heat pumps where you take some wind, feed it into a heat pump, or the same for cooling, and then use that as supplementary to also recycling some of the waste heat that you have. I mentioned what we did in Aalborg there. And you can do that with district heating, or you can also do it with individual heat pumps. But this is some kind of power to heat, where you need some input from the electricity sector to go into the heating and cooling sectors in order to be 100% renewable energy in those sectors. It's the same with the transportation. I mean, the best will be to do electric cars, and that's some power to heat. But as far as we can see, you cannot do everything with that direct electric transportation, because we have the trucks, the long distance, and the ships, and the aircraft, not at least. So you also need some kind of electrolyzers and so on, some kind of hydrogen. I'll come back to that in more details. That is, again, power to transport, power to gas, power to liquid fuel or something, green fuels for the future. So there, the electricity sector will also have to assist the transport sector. But then in return, the heating sector and the transport sector can assist the electricity sector by providing much more affordable storage options. So it will be doable within reasonable cost to integrate the different electricity productions. And it's because we believe, though, in those synergies, we have designed our computer tool and model in a way so we can do hourly balances, not only of the electricity system, but also of the heating, the cooling, the gas, the transports, and everything. And we can also design where to put the storage and calculate the cost of that, and also calculate which ones to use. We have made a small video, so if you have the option, please go to YouTube and tap in Smart Energy Systems. Then we have made an animated video saying where should all the different plants fit into this system here. And I cannot tell all the details, but I will just
mention one thing that I believe is an important reason why you should look for an integrated approach, and that is the cost of storage. Here I have compared the investments in an electricity storage and to a heat storage and to a gas storage and to a liquid fuel storage. And I define an electricity storage as something where you put electricity in and then you take electricity out. It could be a battery, or as here, it could be a pumped hydro storage. We do not have any mountains in Denmark, so we had to go underground in a compressed air energy storage or something like that. It could also be converted to hydrogen and go back. There are a number of different technologies, but all of them are in the order of magnitude of cost, so that it will cost you approximately 100 times more than it will cost you to invest in a heat storage, that is heat in and heat out. A heat storage could be, as illustrated here to the upper right, a big tank with water in it, and sometimes that water is hot and sometimes that water is cold. This is a heat storage from a Danish district heating plant in the very north of Denmark. And they have 4 cubic meters of water for each consumer in this. And the cost is very accurate, 100 times cheaper to do it that way. Then you could also, of course, store it as natural gas, and here's that as an underground natural gas storage. We have 2 of them in Denmark, very big ones, and that's 10 times cheaper than storing heat. And of course, that could be green gas in the future instead of natural gas. And then you could also store, I illustrated there with some oil tanks, but that could be methanol or some kind of green liquid fuel in the future. And that is, again, 10 times cheaper than storing gas. That was 10 times cheaper than storing heat. That was 100 times cheaper than storing electricity. Give and take a few numbers, but that's more the size of it. And this tells us, when we design this type of systems, if we can integrate the systems with power to heat and heat pumps, with power to gas in electrolyzers and direct to transportation, if we can integrate it so that we can store the energy when it's become heat or gas or liquid green fuel, then it's so much cheaper and so much more doable to do it. And if you start calculating, for example, in Denmark, if we go to 100% wind, and we have all that wind in the North Sea, and we'll go weeks before we need it for some demand and so on, and solar PV, where you have more in the summer and so on. If you start calculating what sizes of storage you need and the cost of that, then it'll be enormous. And it'll sort of be more than the rest of the system in order to get that storage, if you wish to have it as an electricity storage, that is a battery or pumped hydro or something. But if you organize your system in the way, then it's so much more doable to do it. I haven't included that slide today, but very often I also have a slide where I compare if we want to store heat in the individual houses compared to if we do it together, like the one up here that is from a district heating plant. I mentioned there's 4 cubic meters per consumer here, but if you try to put 4 cubic meters into a flat, or a house, and you have to do that in each flat, then there's a space problem, so to speak, and also a cost problem, because again, to do this together is in the order of magnitude 100 times cheaper. We even have seasonal storage for solar thermal in Denmark that is 1,000 times cheaper than try to store it in each flat. So an additional pointer is also, if we do it together, as communities, then it's also cheaper than if we try to do it on our own in each house and each flat.
I'm very often asked about the prices, and we have published the prices in this article here, and they are all based on actual prices of this kind of constructions. Well, then we have also used this. I mentioned that in 2006 we did it for the Danish Society of Engineers. We actually repeated that all two times, the last time in 2015, where we designed a strategy for Denmark we call Smart Energy Vision for Denmark, and that is applying all these things here. But already when we set out to do that in 2006, it was a strategy that will do both something for the environment to decrease carbon dioxide emissions from fossil fuels, but will also do something to decrease the fossil fuels, but will also do something to make a business. Because some of the things we have found out in Denmark is that when we started to take in natural gas and oil, which we did in the 80s and 90s, that was very good for the Danish economy. But it will not be good in the longer run, because we more or less, in a decade or two from now, we run out of oil and gas. But what we also found out was that when we started to build the wind turbines, and not only the wind turbines, we also produce a lot of insulation material, district heating pipes, well webs and pumps, and a lot of things that are connected to energy savings and renewable energy. We found out that we export, and the Danish export of energy technology components have increased much more than the Danish export in general. And actually now the income from the Danish export of technology is in the same order as the savings we have from the fossil fuel production. And the good thing about this is that if we play our cards right and keep developing things, then this can go on for many years, while the income we have from the fossil fuels will stop. So that's also a doing. But we investigated here already in 2006 how to do it. And as far as we can see, we have space enough to build so many wind turbines, and also maybe some wave energy if we wish to do that, and some biomass, so we can actually, and then of course doing energy efficiencies and energy savings, then it is doable to identify resources enough to convert Denmark to 100% renewable energy. But there are two major issues to address, there are a number of challenges, of course, in this, but there are two really major challenges. The one is what to do with the transport. How to convert the transport sector, including the aircraft and everything, into 100% renewable energy. That's the one big challenge. The other big challenge is to identify how much biomass is it reasonable to consume for energy purpose. And that was some of the things we investigated here. It's the easiest thing when you prolong what to do into 100% renewable energy, that is actually to consume rather high amount of biomass. But if you want to do it sustainable, then somehow you need to build more wind turbines and decrease your consumption of biomass. But if you do that, then you also generate some losses into your system, because you have to convert that wind energy somehow to hydrogen or something, and then you lose a lot of efficiency in your system. So that was sort of the major output in 2006. Was that, yes, this is doable. We also believe it's doable within a reasonable economy, but there are these two major challenges. So later on, I led
a research project that involved most universities in Denmark, where we tried to look, we call it CESA, Coherent Energy and Environmental System Analysis, where we also did life cycle assessment and also looked very much into this biomass issues in the system. And what we tried to do here is that, that first of all we looked at the transportation, and then we tried to identify how much can you, first of all, how should we define the transportation needs of Denmark? That's a little difficult because we own a lot of ships that sail in the Pacific, and there's a lot of, you know, planes coming and landing in Copenhagen airports and trucks driving through from Sweden to Germany and so on. And so how should we define all this? So we put a lot of effort into that, and we sort of defined it. The Danish citizens' needs, transport needs of the world in a way so that if all other countries is making the same definition and we add everything up, then we get everything in the world one time and only one time. Which means that we include also the aviation of Danish citizens in this and ships and so on. But we could also then try to identify how much can we do with direct electrification, like electric vehicles and things like that, and what can we not do by that. And then we could see we somehow need to produce some green gas or green liquid fuel to fuel the aircraft, to fuel the long distance transportation and the ships and the trucks and so on. And we could also calculate that we will not have biomass enough for that. We even calculated if we wanted to do that on rapeseed oil, Denmark is not big enough. I mean, if we grew rapeseed on all of Denmark, we could not do it. And we also like to do other things in Denmark than just to grow rapeseed, of course. But we could also identify what we then believe is the Danish share of sustainable use of biomass in the world. This is where we concentrate on the residual resources, the organic part of waste, the straws from when we grow wheat and so on, the wood chips from forest industry that is wasted, and in Denmark there's a lot of manure from animal farming and so on. So if we limit ourselves to that and to the Danish share of what is reasonable to use in the world, then we can see we do not have enough. So how should we solve that dilemma that we need something for transportation, but if we wish to do it sustainable, that's not enough? And our suggestion to do that was to take some wind, as I mentioned, in electrolyzers, produce hydrogen, and then we will, the waste heat from the electrolyzers we will then recycle to heat our houses and district heating. But then we do not argue we should have a hydrogen society, or that hydrogen so very soon in our vision be added to the carbon from the gasification and the biomass production on the biomass. For example, when you upgrade biomass, there is carbon dioxide in it, and then you can add hydrogen to it, and then you can boost your production. And as far as we could calculate, then we can just have enough. Maybe by the end of the day, depending on how energy demand grows into the future and things like that, you need to do some carbon capture. But then we would not do carbon capture and storage, then we will do carbon capture and recycling, or carbon capture and utilization, as it's called now, add some hydrogen to it, and then you can maybe get rid of the last share of natural gas. That's our suggestion on how to solve this dilemma, you can say. But then we think, then we believe you can do it. And for that reason, we made a lot of investigation in how can you go from renewable energy
to transport. And I'll just show some diagrams here. They are all detailed in the book I mentioned, but it's easy as long as you go directly into trains or directly into electric cars. But when you then wish to have some kind of green gaseous fuels, then it becomes more complicated. Here is an example where you gasify some straws and you do electrolysis, and then you hydrogenize it, and then you end up with some green gas or green liquid fuel. And there are different ways of doing it. One back here. I'll not go into details, but all of them in principle are combined by some carbon from the biomass and some hydrogen from the wind turbines, and then we can produce what we would like to have. But then again, as I mentioned before, this is very integrated systems. This is where we take electricity in direct use of electric cars, but also in electrolyzers and produce liquid fuel, the same for the heating sector, as I mentioned. And this is actually good news, because I'll just show you here the storage we now have in Denmark, the energy storage we have now. And the big green one there is how much energy we are capable of storing in our oil tanks. So this is oil in tanks. This is liquid fuel. Of course, in the future, that could be methanol or what we could call green gasoline or something like that. And then we can store a lot. The yellow one is our natural gas storages. Again, that could be green gas in the future. Maybe you can see a little red one to the right if you have very good glasses or good eyes. That's when we have added all our thermal storage in all houses for hot water tanks, plus all the thermal storage we have in all our district heating, plus the district heating grid itself, plus all our new seasonal storage for solar thermal, and added all of it together, then we'll have this little red dot here. Then I have not been able to show, there could also be a blue dot representing electricity storage, but you can't see that on the diagram here. I mean, we don't really have any electricity storage in the Danish system. But if we take the next diagram, and you can just look a little bit for the changes here, like this, then you can see a blue one to the very right, if you have very good eyes. This is the storage capacity we will have if we convert all cars in Denmark to electric cars. These are the batteries we will have there. So you can see it's very small compared to the storage we have in the system right now. And then you can also see a light blue one and a red one. And the red one have grown because we would like to have much more thermal storage in the future system than we have. This is for the future system. This is how we end up with storage in the future 2050 system when we analyze it. We would like to have a lot more thermal storage, so this is actually quite bigger than the other one you saw, even though it's still relatively small. But this is because we would like heat pumps to produce when the wind is blowing and then store it in heat storage, and we can actually store a lot of wind in that little red one there. And then there is the, in the middle, the light blue one, that's hydrogen storage. And it's only temporary hydrogen storage. As soon as we can, we'll put that to make more flexible consumption of electrolyzers into hydrogen. As soon as we can, we will add that hydrogen to the carbon, and then we'll make something we can put in the yellow or the green storage we already have. I have sometimes heard this when people say we need storage in the future. I sometimes said we have more or less all the storage we need. What we need is access to the storage. What we lack right now is the heat pumps, so we can get the wind into the red storage, and then you can also expand it.
And we lack the electrolyzers, so we can get that hydrogen into the blue and then on into the yellow and the green storage. And I think, and if you calculate, if you want to do this in the electricity sector on its own, then you need a lot of that dark blue storage, and that will cost a fortune to get it. But you can also live more or less without it. In our view, what you need the batteries for is mainly for the electric cars, and that is mainly in order to be able to transport it on the cars. And then if you have the storage, you might as well charge the cars when the wind is blowing and not charge them when the wind is not blowing, and then of course make use of this battery capacity. But that's not the main reason. So this is actually how we think we can solve this problem, that is by integrating the different sectors. And as I mentioned, we believe this is doable to do or for the future, and we believe we can reach those targets in 2050. Maybe not on our own in Denmark, because we do not produce cars, for example. We rely on you to produce some cars that can operate on electric and others on electric and this kind of fuels and a number of other technologies that, of course, we should develop together. I'll just make one more slide, and this is just to say that we have also calculated this for the whole of Europe, saying now if we would do this, could we do the whole of Europe on 100% renewable energy, without nuclear and without fossil fuels. And we made this scenario, it's a tender for the European Commission we made a couple of years ago. And in our claim, we can do that. And we can also do it based on the same philosophy as we applied to Denmark, we applied to the whole of Europe here. We must admit, by the end of all the efficiency measures and all the things I mentioned here, we need to build a lot of wind turbines and PV in order to do it. We can do it within sustainable biomass use to the best of our definition of, and our knowledge of that. But by the end, we will have a little difficulties to get rid of the last part of natural gas. And in order to do that, maybe somehow by the end, we need some carbon capture and utilization and more electrolyzers to do that. In our view, and as we have demonstrated and calculated here, this is doable. Then I'm looking at you, Joachim. Should I stop now, or should I say a little bit more about Aalborg? Okay. Because I do not have any slides for this, but I will just mention that for Europe, for Denmark, then we are also now doing an energy division for the municipality of Aalborg. Aalborg is a city of around 250,000 people, so it's much less than Barcelona. But then there is small villages and towns around, and also a quite big area of land around Aalborg. And we have been doing a vision on how Aalborg could become 100% renewable energy in 2050 for the local municipality, so they can make strategies on what to do now. And the interesting thing about the Aalborg is that the big power station in Aalborg, coal-fired power station, used to be owned by the Swedish company Vattenfall. But Aalborg municipality bought it back from Vattenfall a couple of years ago. It's because the Danish government have told Aalborg, but Aalborg agreed totally, that we should stop burning coal. And so this power plant should stop burning coal by the end of 2028. No longer than that, we should have coal on the power station, and then it should be decommissioned. And since this is actually now providing, as I mentioned, 50-60% of the heating of Aalborg, this is quite important for Aalborg what to do. And the reason why the municipality have bought it is to be able to make an active strategy themselves on what to do and when to do it. And that's much easier when you own the plant yourself
and it's not somebody else who owns it. And that's one of the reasons to buy it back. And we have, 10 years ago, we made a vision for Aalborg, and we're now updating it, calculating how much wind, how much PV should we have in Aalborg, and what to do about the power station here. And for Aalborg, it's mainly the focus is on what to do on the heating, because the power station itself is not so important, because there's so many other electricity producers around in Denmark. But that's also being debated, if there should be a power component of it. But what Aalborg look into for the first steps here is to keep the district heating, expand the excess production from the cement industry, and also a lot of other industrial excess heat options that we have in the community, and then also build a big heat pump, and also likely they're investigating heavily geothermal heat also as an addition. But they are in a hurry, because we have to invest in those big facilities before the end of 2028 and make sure they can actually operate and do the heating. Otherwise, we have a big, not only heating problem, but likely also a political problem in society. So that's what they're doing now. And one of the things we can calculate is also that a big thermal storage will be very good to use here. As part of that, the municipalities also decided, and we just had a conference like the one we're having here today a couple of weeks ago, where we put forward our strategy for the future, where also all the local industry was invited, and they also put forward what they could build in terms of heat pumps, in terms of solar thermal, in terms of different technologies, large-scale thermal storage, and so on and so forth. So it's also, it's not only a renewable energy strategy, it's also an industrial development strategy. And as part of that, it's the plan of the municipality to convert the power station and all the land around it into a facility where we can both invest in new technologies that can do the heating and so on, but also at the same time new technologies that can be demonstration projects and development projects for both the local industry as well as for some of the technologies we believe we will have to have for the future. Thank you very much for the patience. This was a little longer than expected, but molt bé, passem a l'altra presentació. So good morning from my part. So we, what I'm going to present is going from the national plans for the future that we saw from Henrik. I'm going to give an overview of what is happening globally today. So where we stand with respect to what Professor Lund presented to us for Denmark, and where we let's see where we stand in the global scene on these things that he presented. So the let me just say one word about the REN 21, which I have the honor to be the chair. It's an organization, what we call the multi-stakeholder organization, and which has five constituencies inside, as you see in this slide. So going from the right, we have national governments, which are members, including Spain, if you see there. International organizations, the European Commission, the World Bank, the UN Environment, IRENA, IEA, are all members of the organization. Then we have science and academia. We have NGOs, you see Greenpeace or WWF and many others, and also all the major industry associations of renewables. So these are the members of the organization. So one of the basic, the most important elements that we do
is that every year we produce the global status report. So it means what is the status of renewables every year. And I'm going to present some of these elements from the last production, which was every year we produce, we come out towards June for the end of the previous year. So what I will present are for the elements from the end of 2017. So it's the 2018 edition, which gives to the end of 2017. So in June we'll have what is happening in 2018. So 2017 has been also, as we say here, another extraordinary year for renewable energy. So we, and you see, so, I mean, the numbers are small there. It's just to show that we have in every sector what has been, you know, the advancement. And the global capacity that we have has increased about 180 gigawatts in 2017. This is more or less the size of the system of Germany. So which means that in 1 year we have put renewables in the world which is equivalent to the system of Germany. That was in 2017. But also looking what has been there, then we see that in reality, and this is the big success story of renewables, it has been mainly coming from two sources, solar PV and wind. And as you see, this solar PV was the 55% of this installation, to wind 29%, then we had 11% hydropower and 4.6% biopower. So the big success story of renewables of the last years is wind and solar. And it has been, this increase has really, we have seen it happening very strongly for different reasons, but the most recent reason is the prices that went down very strongly the last few years. I mean, PV in the last 6 or 7 years has decreased by 80%, and in the same period, wind by 40%. So today, in reality, in most of the markets around the world, wind and solar PV are the cheapest option for new build power. So the starting with, just to give a few figures for PV, they have been installed 98 gigawatts in 2017 of PV globally. So we bring it, as you see on the right, on the graph, a little bit over the 400 gigawatts. We have, in 2018, we don't have the consolidated number yet, but it's more or less the same. It's a bit more in 2018. It has passed in the 2018, from what it looks, more than 100 gigawatts were installed globally also in 2018. So the pace continues in the PV. And if you see, this is really the last few years that this has happened. I mean, this incredible increase. If we see, we'll see just later wind. Wind is more, it has been, you know, happening in the last 20 years since slowly, it's more slowly increasing than PV, which has really a story of the last five, six years. So it was only just last year, I mean, 2017, was 33% of increase just in 1 year. So, and the other important element to have in mind also is that that in 2017 there was more solar PV was installed than the net capacity additions of fossil fuels and nuclear power combined. So PV was more than the others combined. I mean, all the fossil fuels and the nuclear. Where is happening? By far, China. China is the big story of the last years in renewables, and especially in PV in the last few years. And you see, just out of these 98 gigawatts that I said, the 53 were in China. And you see on the right, which is,
that this really represented also a large amount, almost half of what was, I mean, it was installed, more or less half of what was installed all the years before was installed in 2017 in China. Eh? It was almost doubled in 2017. So the also China has been a big surprise in renewables in general, in wind also, not only in PV, but especially in PV. They have put targets which they reached before. I mean, they do it every time. They increase the target and then they reach it before and then they increase it again. So they reached in 2017 the target they have put for 2020. And then if we look the rest, I mean, you have PV in large parts of the world also, but which is in a big distance, let's say, in terms of number, which is China. China is very big also, on the other hand. So US is the second one, which added last year 10.6, and then you see Japan with 7, and the other countries. In India, for example, is one that is coming up very strongly in the last couple of years. So on the wind now, we have 52 gigawatts that were installed in 2017. And so reaching the 539 gigawatts by the end of the year and an increase of 11%. So a strong increase, but not as we see it in PV. And PV is much, much stronger. And here again, China is by far the most successful with 19.7 gigawatts out of the 52, almost 20 gigawatts installed in 2017. And then you have US, Germany, UK, and India, which are following and give us this whole picture of what is happening globally. So if we look at the gate, what has happened globally from 2007 to 2017, and we include hydro. Hydro is the big part that you see at the beginning, which is hydro. So in this decade, the installed capacity more than doubled if we take all the renewables, including hydropower. But if we take the non-hydro renewables, because hydro has been there since 100 years, then it has more than 6 times increased in this decade, in the last decade. So this is really what I called at the beginning the big success story, really, is renewables in the power sector. So globally, we see that one third of what has been installed is in China, and it's more or less the same as it's installed in China that we have in EU 28. This is the equivalent, but this has happened in a very short time, and I think it's going to be much bigger if you go from year to year. We heard from Henrik about Denmark. Here are the shares of variable power on the grid. So where do we have large amounts of power? Denmark by far is beyond 50, as we say it here. And then you have a certain number of countries that are above 20%, including Spain. So Portugal, Ireland, Germany, Uruguay, and then UK, Greece, Honduras, and Nicaragua, which are most, as you see, is with wind, but there are a few countries that have also strong PV coming up, which is Germany, of course, but also Greece and Honduras, which are, and the UK even, which have a strong element of PV also in their grid. So if we look at it all together, globally, the 26.5% of the whole electricity produced in the world is coming from renewables. So it's a significant number, which is increases year by year. And of course, as you see it on the extreme right there, still the large part is from hydropower of this 26.5%, the 16.4
is hydropower, and then you have 5.6 from wind and 1.9 from solar, and etc. But this is the global numbers, and so because globally, although the numbers are big for every year, in order to advance globally, it takes to increase the percentages takes time. And so, what does this whole picture shows us? I mean, up to now, is that the progress in the power sector shows us that the transition to renewable energy is possible. It's happening in reality. But and coming back to what Hennig was showing us before, it's happening in the power sector, not in the rest, in reality. In the rest, it's much less, as we're going to see. So the big success story is the power sector, and the transformation of the power sector is happening globally. And I think this is what we can keep from this story. Also, looking at the investments, you see that there are some ups and downs, but they are very, very strong in the terms of, in the order of 300 billion per year. It was 280 billion investments globally for renewables, the new investment that was happened in 2017. And this investment is three times that of the new fossil fuel. So it was three times more investments in renewables than in fossil fuels globally. And okay. So what is interesting also to see, I mean, this here, it's for every year. So the right part of this is the developed countries, and the left one is the developing and emerging countries. So you see, if you go back a few years, the investments were happening mainly on the developed countries. And this, since 4 or 5 years, has changed. And since 3 years there, we have more happening in developing countries than in developed. And I think also this shows the big change that is happening globally. Renewables started in some of the developed countries, mainly in Europe, in Denmark, as we saw with Henrik before, and some other countries, in Germany, in the US. And this has really spread everywhere in the world. Of course, large part is China in these developing and emerging economies, but it's happening everywhere in reality. And that's also the big change of this last few years. If you look at the different technology sectors, you see by far that this wind and PV, really the first two, that really is where it's happening in all the renewable sectors. And so PV was 57% and wind power 38% of this investment. So 95% of the investment has happened in this renewables investment has happened in these two sectors in reality in 2017. And also what it's not very promising is that we see that in all the other sectors the investment in 2017 was smaller than in 2016, except solar PV and wind. So that gives us, we also have for every year which are the champions, so in different categories. And here we see on the investments part, of course, you'll find which are the number one countries. You will find the usual suspects, the big countries, so China, US, Japan, India, and Germany. But if you look at it in a different way, and you take the investment per unit GDP, then you have a completely different picture of the story. Oh, sorry. What I did now, oh, here we are. So you have Marshall Islands, Rwanda, Solomon Islands, Guinea-Bissau, and Serbia, which are, if you take it per unit GDP. So that means what I was saying before, that is really happening everywhere. Of course, they are small countries, and they are, they don't count in terms of the big numbers. But it's happening, and it's happening everywhere. I think
this is the interesting fact of the last few years. So if we have the global picture in the new power capacity, in terms of investment, then which is similar, of course, with the installed capacity I was saying before, but it's 68% of the total amount committed to new power generated capacity in 2017 was renewable energy. So 68% was renewable, 32 all the rest percent. And so the, and you see on the right, I mean, the division between the fossil fuels, nuclear, and also divided between hydro and the rest of renewables. Just one word about the also another part of the global scene, which is the off-grid solar system, the markets. So that we see also a lot of things happening there on the off-grid globally. So just have a few countries really that are in the forefront here, and you have that in 2017, just 13% of the population of Bangladesh gained access to electricity through the off-grid solar systems. So, you know, large amounts of off-grid solar that is happening. Also that the 51% of the off-grid population in Kenya is served by these distributed renewable energy access systems. So it's happening, you know, in many parts of the world which they need access to electricity. It's happening also quite strongly. But, so this is the good part of the story, but there is a but in the story. Because what I've been talking up to now was about the power sector in reality and the success of the power sector. But if we look the final energy consumption globally, the power sector represents 20% of the total power energy consumption. So we have, so these are the numbers of 2015, but I mean, it's more or less the same. So it's 25%, and I said it was 26.5 before. So even we go 100% renewables in the power sector, we'll still be on the 20% of the total. So that, and that brings what also Henning was presenting before, that this is, I would say, the easy part of the story. Easy is not easy at all, but I'm saying is the what we can see that is happening, and we see it in a process to happen. The point is what do we do with the rest? What do we do with the heating and cooling and the transport? And as you see, 48% of the global consumption is heating and cooling, and 32% is transport. So in the heating and cooling, which is 27%, they say, oh, okay, that's great. But what is this 27%? 16 is what we call traditional biomass. So it's the third, mainly the you know developing countries which are burning wood in order to cook and heat and etc. So in reality, what we call the modern renewables are you know a bit above 10%. Of them. So we have 26% in power, 10% in heating, and 3% in transport. And this 3% in reality is mainly biofuels. So it's the 2.8% of this is biofuels, as 0.3% is the renewable electricity in the transport sector. So if we want to really to make the transformation to 100% renewables, the emphasis really should be here in these two. And they are not easy, as Henning showed us before, in reality. So why is happening? I mean, it's very much related to the policies. Again, going back to what Henning was saying before about Denmark, said, okay, for 4 years there was no policy, nothing was happening at the beginning of the 2000 in Denmark. And, you know, in many countries nothing is happening because there are no policies there. Yeah?
So this has been also a changing scene in the last few years, and what we do also, we take very closely track of what's happening with the policies globally. Anyway, REN21 is a policy network, so it's the main issue is following up the policies globally. So what we saw before is also connected to what is happening globally with the policies. Here you have the countries that have renewable energy policies, but by sector. So you have 120 countries which had renewable power policies by the end of 17 years, all of that. And you have 70 countries which had transport policies and 24 which had heating and cooling policies. So already shows where the emphasis has been and where we have the results out of this emphasis. Eh? Because since many years we have in some countries and in many countries now, power policies, but it's much less what we have on the other sectors. So if we take one example of the policy, which is targets, because you can have a target and not a policy, which is happening also in many countries. So if we look at the targets, then you have 179 countries that have, in general, renewable energy targets. So, most of the world today, which was not, it was completely different 10 years ago, have renewable energy targets. But again, if we look a bit closer to what these targets are, then we see that 146 countries have renewable power targets, 48 have heating and cooling targets, and 42 transport targets. So again, there is very big difference where the emphasis is put. And if we look at the final energy, so as we have in the Union, in the European Union, that we have a percentage of the, we say 20% by 2020, we have 87 countries that have renewable energy targets, either for primary or final energy, in their. And Denmark, just to put the example, is the only one that has 100% target, as Henrik said before, for 2050. But it's the only one country in the world that has the 100% target. As a policy for the country. Another part of the policies that we see also coming up very strongly the last few years is this question of the carbon pricing that is seen happening in, and here we talk about the jurisdictions because it's happening also not in, at the subnational level in sometimes instead of in terms of tax or other systems of putting a price on carbon. So you see there is mainly the European Union and China, which came in recently, and some part of Central and South America that have some policies on the carbon pricing. Just one word also on the access to electricity that I mentioned also before. Still, this were the 2016 numbers, is the 14% of the global population live without electricity. So still, more than 1 billion. So I think by 2018, probably it's going to be the first year that when we have the numbers, that we will be below the 1 billion in globally that live without electricity. So the distributed renewable energy system served today about, or by the end of 16, about 300 million people that they get electricity through distributed renewable energy systems. So, and this number is increasing really, especially in Africa. There are a lot of efforts done in Africa too, which is the big, the big hole in terms of electricity access globally. And there are more than 600 out of this. 1 billion, more than 600 million people are in sub-Saharan Africa, in reality, without electricity. So heating and cooling, as I said, heating and cooling is connected very strongly with energy efficiency also. So we have there in many countries, in 145 countries, we have some kind of energy efficiency policy.
And I think this connection is very strong, especially for the building sector. I mean, that's where really the two come together. And I would say even the energy efficiency is more important on the building sector than the renewables as such. So it's the combination of the two that really makes the difference. So we have mandatory and voluntary energy codes for buildings in more than 60 countries worldwide. And Barcelona was one of the first ones also to have mandatory have mandatory energy codes in the end of the 90s already in Barcelona. So the transport, as I said, it's mainly biofuels. And in reality, what we have is we have blend mandates, as we call them. So you have a certain percentage of the oil that you go to put in your car. There is a certain percentage that comes from biofuels. And that's what the main story is, and where this number of 3% that I was saying before is coming from these blend mandates that we have with ethanol or biodiesel. Both we do the mixes there. So we have some promotion policies which are mainly on biofuels, specific requirements for the next generation of biofuels. There's fiscal incentives and grants to develop what we call the second generation biofuels, because this is important, so not to compete with the food. This is the important part of the story. The other parts, which are coming strongly, and I'm just going to reference just afterwards, is the incentives for electric and fuel-efficient vehicles. So this is the new story that we see happening globally, which is the electric vehicles. It's coming very strongly. We saw the limitations by Henrik before. It is very important, but of course it cannot solve the problem completely. That's what, even in the longer term. But it is very important, and it's happening also very strongly. So the trend was there. In 2017, there were sold about 1.2 million cars in globally. And it was about 50%, 58% more than in 2016. So we have more or less 3 million electric passenger vehicles on the road by the end of 2017 globally. Of course, it's a very small number with respect to the total vehicles that are on the road globally. But still, this is, we see it is coming very strongly. And I think we're going to see it much stronger in the next years to come. And so the potential is there to create a new market for renewable energy and facilitate the integration, again, as Henrik showed us as examples before, with the electric vehicle. So this is one of the big stories which is coming up. And the other, again, referring to what Henrik said before, is the storage, is the coming up. And as you see here, it's the most expressive one that Herring showed us before that we have up to now, really storage. It's the pump storage that is there. So you see the what we call the global utility scale energy storage capacity by technology. And you see that the pump storage here has 153 gigawatts. That's the end of 2017 always, and all the others were 5.9 gigawatts. So the main story globally comes from pump storage. So the second one is, as I say here, the thermal storage, which mainly is connected to the CSP, which is coming up with storage. And then we have the battery, electrochemical, and electromechanical storage, which is the rest. But talking about utility scale energy, not the small scale one. It's only track. It's very difficult to track these numbers in reality.
globally. I mean, this is really, it's a big effort. And also, that's why the utility scale is easier than when you talk in the small scale and the house, in the housing, etc. So these are not included. It's the utility scale story. But again, storage, it's extremely important. It will become much more important as renewables become more and more into the entire system. Storage will be the necessity, and then we go back to what Henrik said before, what we can do about this whole, and what, in what direction we should go there. But it's not evident yet, in reality, what is going to happen, how it's going to happen. I mean, there is a lot of discussion about batteries because of the cars, and because we have extremely big investments at this moment happening because of the car industry in the sector, but this is the battery for cars in reality, and that's where we have huge investments in R&D that are happening. But the solution is not only there. This is one part of the solution, which has to do with the transport, as we say. But if we go to a, want to go to a 100% renewable system, then we have to think that in a different way. Again, referring to what Henrik was saying before. So this sector coupling or the integration, or in different words, is which we need. It's not really happening in very concrete terms, in terms of policies. In reality, there are two countries that connecting, for example, the electric car with the use of renewable energies. Because, okay, we can say electric cars, but if the electricity is produced by coal, you know, it's worse than we have by burning oil. So only in Austria and Germany we have really some kind of connection on the incentives between the two that they have. But of course, we have countries that have targets in electric vehicles and in renewable energy, so there is a connection and an indirect connection. But if, as a direct connection between the two, and how do you put incentives to do that, we have it only in Austria and Germany. So it is also a sector that we have to put the attention if we want to move to 100% renewables. It is the integration or the sector coupling. This is coming mainly from the Germans, I think, this expression of sector coupling. But it's the same story. So how do we integrate the different sectors together? And I think this is going to be really the big story of the future if we want to go towards that direction. So in concluding, I would say that we see really the transition, the transformation, that it is possible, it's happening already in the power sector. But if we want to look, if we take the targets even of the Paris Agreement, I didn't talk about CO2 at all, but if we go to these targets, we will not be met in reality with as we go now, because we just saw it. I mean, okay, we are doing a lot of things in the power sector, but this is not going to solve the problem of the CO2 either. And also for 3 years, between 2014 and 2016, the CO2 emissions globally were stabilized. By 2017, we had another increase of 1.7%. So although this development of renewables helps a lot in keeping the increase of CO2, that the increase is not happening as it would have without the renewables, but this is not enough, because we have to decrease the CO2 with large amounts going to 2050. So the progress is not fast enough, as you say here, to reach the Paris Agreement. So we need the integration. I mean, the stories I talked about, the
better integrating the sector, with also connecting energy efficiency and renewables, especially on the building sector, in order to arrive, to go to the direction of 100% renewables. So thank you very much for your attention. Bueno, molt, molt bon dia, de nou. Intentaré anar molt ràpid, perquè aquesta presentació ja la penjarem, eh? I a veure si podem tenir alguns minuts per fer una mica de debat, si vostès volen. Així que intentaré anar ràpid, eh? Però bueno, sabent que la presentació estarà penjada, doncs qualsevol número es podrà consultar amb posterioritat. Primer punt, estem amb l'aigua al coll. Estem amb el que en diríem una emergència climàtica. Estem en una situació en què Europa ja ho ha vist, Europa ha fet unes directives molt ambicioses i de fet bastants dels països mundials doncs, del món estan conscients de la situació que ens trobem ara, estan treballant per revertir l'emergència climàtica. Una emergència climàtica que ens porta a una urgència en la transició energètica. Una urgència que més que en la transició ja quasi seria la disrupció energètica, és a dir, un gran canvi que hem de treballar de forma, com deia, urgent. Perquè els impactes de l'augment de temperatura, ja ho sabem tots, ara estem a un grau, però si poséssim a 2 graus o 3 graus, que és el màxim que s'ha establert al COP21 de París i ara ratificat a la COP24 de Katowice, doncs ens porta a situacions realment bastant, bastant greus. És per això que nosaltres, des de Catalunya, treballem la transició energètica. Repeteixo, en diem transició perquè ja fa anys que en parlem, però quan més temps passa aquesta transició, més necessàriament haurà de ser una disrupció. Quina és la situació actual de Catalunya? Doncs que el consum, bàsicament basat en petroli, si bé oscil·la seguint una mica doncs, la tendència econòmica, la veritat és que és un consum elevat. És un consum basat, com deia, en gas i petroli, i que, pel que fa a electricitat, basat bastant en la nuclear. Aquesta és l'evolució, a informe d'aquest mes de gener, de l'històric de l'electricitat. Oscil·la, seguint el tendencial econòmic, però es manté com al voltant dels 47.000. Pel que fa al gas, gran descens durant l'any 2013, quan la regulació en les cogeneracions va provocar que es anessin tancant, per tant, menys consum de gas per cogeneració. I ara un repunt, des de que hi ha una millora en l'economia, doncs un repunt del consum de gas. Pel que fa als sectors industrial, terciari i domèstic, doncs veiem un consum també bastant estable en electricitat. Consum que anirà a més, com veurem després quan parlem de la transició energètica. Després, aquí tenim la imatge dels carburants, també en augment, i aquí ja tenim la proporció d'aquests carburants. El gasoil va a la baixa, el carbó clarament va a la baixa, i el que puja és el gas. És aquell combustible que en dèiem el combustible de la transició energètica. Aquest és el Sankey molt senzill i molt bàsic de Catalunya. Any 2014 estem tancant ara el balanç 2016-2017. Però bàsicament, l'important són els grans números, que és que a Catalunya importem un 23.000 quiloteps. Aquí m'agradaria fer un comentari, que és el balanç aquest d'importació-exportació, que és el balanç d'importació-exportació de l'electricitat al país. Segons metodologia Eurostat, això és important perquè és un mica colpidor, però
l'urani utilitzat per les nuclears és font autòctona. Això vol dir que som autosuficients, diguem-ne, amb un percentatge elevat, lògicament, perquè la nostra electricitat es basa en la nuclear, principalment. Després ho veurem. D'aquesta energia és important veure que una part se'n va directa cap a procés industrial per generar polímers, és a dir, no tot el petroli que entra al país va a transformació d'energia, sinó que va a confecció de plàstics. Tenim una indústria important. Ve a ser un 25% respecte a la primària. Així doncs, al final, d'una importació de 23.000 quiloteps d'energia, acabem consumint-ne doncs 12-13.000. Tot l'altre són pèrdues o bé que van al procés industrial. I si mirem com consumim, bàsicament tota l'energia se'n va cap a la mobilitat de béns i persones. Per tant, és molt lògic que en l'estratègia de la transició energètica treballem la mobilitat elèctrica o la mobilitat, altres formes de mobilitat, com la compartida o, en cas de béns, doncs la mobilitat ferroviària, per exemple. Són temes que hem de treballar en aquesta transició energètica. Un 30%, fent números rodons, és el sector industrial i un també elevat percentatge és el sector edificis. Aquí, en aquesta imatge, veurem el que és els carburants. Fixem-nos com el gasoil ha anat baixant, perdoneu, la gasolina ha anat baixant en favor dels gasoils, en tota aquella campanya de canviar de combustible, perquè és cert que el cicle dièsel és més eficient que el cicle Otto, però s'ha descobert amb el Dieselgate, no? Pues que no era ben bé així en alguns casos, o no era tant com ens pensàvem, i en tot cas el que convenim tots és que el dièsel és perjudicial pel cas d'emissions de contaminants locals. Per tant, això s'acaba el 2017, hem de veure el 2018 quina afectació ha tingut en la mobilitat pues, aquest canvi que preveiem de tendència del gasoil enfront de la gasolina que tornarà a repuntar. Finalment, aquesta gràfica ens mostra l'evolució de l'autoabastament. Fixeu-vos en els percentatges alts, del 32%, 34% d'autoabastament de Catalunya, en el benentès, recordem que l'urani és autòcton. Per tant, som un país que tenim una dependència d'un 60% i escaig. Una cosa, aquestes oscil·lacions depenen de la hidrolicitat. Anys amb major hidrolicitat, doncs, hi ha major autosuficiència, diguem-ne, o autoabastament. Si mirem com estem situats, estem doncs, això, una mica millor que Espanya, per sota d'Alemanya, França, sempre en la consideració aquesta de l'urani. Si mirem la proporció d'energies renovables, ja no considerem l'urani, només renovables, estem a un percentatge bastant allunyat del que hauria de ser. Estem parlant d'energia, estem de l'ordre del 8% i es mostra un últim descens anys 2015-16. Hem de veure el 17 com el trenquem, però vaja, no sembla que vagi gaire millor. Aquí el gràfic en percentatges, bàsicament la nuclear és hidràulica i eòlica doncs, només un 6%. Finalment, és interessant veure la intensitat energètica, és a dir, aquell indicador que ens diu quanta energia gastem per unitat de riquesa generada, és a dir, quiloteps dividit pel PIB. Doncs veiem que hem anat baixant, la qual cosa és positiu en el sentit de que ens costa menys energia generar més riquesa. El repunt aquest s'explica perquè durant la crisi econòmica, 2009, és quan era la crisi més profunda, doncs els sistemes no anaven amb el ple rendiment, és a dir, produir una unitat, com que els sistemes productius no anaven en l'òptim de productivitat, les línies productives industrials, perquè no es venia el producte, les feien anar a règims inferiors i, per tant, fora de l'òptim energètic. Situació que s'ha anat revertint després. Interessant comentar també que aquest descens pot ser perquè ho estem fent les coses millor o perquè estem canviant el nostre model econòmic de país de l'industrial, que potser és més intensiu en energia, al sector serveis, que ho és menys.
amb dos àmbits generen riquesa, però amb diferent consum. També és cert que l'industrial, que pot ser més intensiu en energia, és més estable en la generació de riquesa que no pas el de serveis, que és molt més volàtil. Molt ràpid he anat, però bueno, tots aquests números estan al web i el que m'interessava més és entrar en aquest segon apartat, que són els principis de la transició energètica. Europa ens va parlar del 20-20-20 ja fa molts anys. Ara, a la COP21 de París i a la COP24 de Katowice, ens parla d'objectius molt més ambiciosos, de planificacions a l'any 30 de reducció del 32% de l'energia, 32,5%, d'augment de la presència de renovables del 32% i una reducció d'emissions del 40%, tot això addicional al que ja veníem fent. És a dir, es dona per descomptat que el 2020 s'ha complert i, per tant, no anem molt més enllà. Per tant, és molt exigent el que ens marca Europa. Però és que no s'acaba aquí, perquè ens diu que el 2050 volem la neutralitat carbònica. Europa, com que Europa quan diu de fer una cosa, doncs la fa, més o menys, i la manera de fer-ho és fent directives i fent legislació. I per tant, el que ha fet és aquest paquet d'hivern, que ja fa temps que se'n parlava i que va sortir publicat, una directiva al mes de juny i les altres tres al mes de desembre del 2018, que ens marquen objectius molt estrictes. Objectius que els estats han de transposar i per tant nosaltres haurem d'assumir. Ens parla, les directives europees ens parlen de generació distribuïda, d'autoconsum, de legislació energètica no restrictiva amb les energies renovables, és a dir, tot allò de l'impost del sol, doncs, bueno, ara ja ha passat una mica de moda, gràcies a Déu, però evidentment doncs, queda totalment prohibit diguem, doncs, aquest tipus de taxes, promoció del vehicle elèctric i les infraestructures de recàrrega, hem de treballar la situació dels edificis per fer-los quasi nuls, és a dir, que l'energia que consumeix l'edifici sigui autoproduïda amb renovables, quan diem quasi nul vol dir mínim consum possible i a més la poca energia que consumeixi que sigui d'origen renovable pròpia generada en el propi edifici. Parlem d'emmagatzematge d'energia elèctrica, també jo afegiria l'hidrogen i la hidràulica de bombeig, és a dir, tots són emmagatzematges a diferent escala, però tots són emmagatzematges que hem de treballar com a país. Ens parla de noves infraestructures elèctriques, aquí faig un apunt en el sentit de que quan el 2050 diem que hem de ser descarbonitzats, que vol dir que no podem emetre CO2, tenim tres alternatives com a país. Podríem esdevenir 100% renovables, podríem esdevenir nuclears, més nuclears, o podríem connectar amb xarxes elèctrica en França i Espanya i fer veure que el que ens ve és net. Però en tot cas Catalunya seria descarbonitzada. Sí? Aquests tres camins possibles ens porten, en qualsevol dels casos, a noves infraestructures elèctriques. Si agafem l'últim camí, el tercer, el de estenem xarxa per autoproveir-nos electricitat dels països de l'entorn, haurem de fer moltes xarxes, 40 xarxes de 400 kilovolts. Però si optem per la primera opció, que per mi personalment és l'òptima, jo crec que el govern és la que apostem, igualment hem de fer xarxa també. Igualment hem de fer xarxa perquè hem de mallar tot el sistema de manera que ens sigui senzill, que els promotors eòlics i fotovoltaics puguin anar a vessar l'energia produïda a la xarxa. Per tant, en qualsevol cas, calen noves infraestructures elèctriques. Podem triar entre algunes compatibles amb el sistema renovable o 40 línies de 400 que ens vinguin de França i d'Aragó. Finalment, les directives europees ens parlen molt de l'apoderament del ciutadà, de la lluita contra la pobresa energètica com a elements bàsics per fer la transició energètica. I la base, Europa ja comença a parlar de dir no, és que el gas ja té poc lloc, parlem de l'electrificació. En definitiva, hem de passar d'aquest 20-20-20 al 30-30-40, per entendre'ns. I això és el gran salt que hem de fer només en 10 anys. I aquests 10 anys són molt importants perquè o fem aquest salt o l'any 2050 no haurem complert. És a dir, ens juguem la lluita pel clima durant la dècada dels anys 20. Tot el que no fem ara ho apuntem de forma molt clara i decidida ara aquests 10 anys, després ja no tindrem temps de fer-ho.
Bàsicament, doncs, Europa ens parla d'una proposta directiva de noves normes comuns, una directiva de renovables, d'eficiència i una directiva, un reglament sobre la governança. Però i a Catalunya què fem? Quin és l'encaix a Catalunya aquí? L'encaix a Catalunya són els següents reptes que hem establert nosaltres com a país. Reduir la dependència, reduir la dependència del combustible, reduir l'alta dependència de l'energia nuclear, això ho hem dit, disposar la capacitat per dissenyar i executar una política energètica, és a dir, disposar de la capacitat legislativa i reglamentària en l'àmbit energètic, fer de Catalunya un país eficient i competitiu, assegurar el subministrament energètic de futur, reduir la precarietat energètica d'una part de la població. Reduir-la vol dir tres coses. Primer, instal·lar renovables en els edificis on hi hagi pobresa energètica per tal de reduir-ne el consum. Dos, apoderar i acompanyar el sector vulnerable a entendre i a poder gestionar de la millor manera possible el seu consum i la seva factura. I tres, si cal, i en l'extrem, ajudar-los a fer front de forma compartida a la factura. Són els tres mecanismes que tenim. Finalment, quatre, cinc punts més. Dotar-se d'eines per gestionar la transició energètica, és a dir, potenciar la recerca i la innovació, és essencial. Ara parlàvem aquí a l'esmorzar sobre quin és el paper de l'hidrogen, l'hidrogen com a element d'emmagatzematge, com a element de generació d'energia a partir de l'hidròlisi de l'aigua i injectar-ho a xarxa de gas, és a dir, el power to grid, o l'hidrogen com a font de combustible per a la mobilitat. És a dir, el paper de l'hidrogen té un recorregut que s'ha de tenir en compte i que hem d'estudiar, i la tecnologia hem de veure com evoluciona també la fotovoltaica, que pot evolucionar, o l'eòlica, augmentant rendiments. Finalment, dèiem, aprofundir a fons en els mecanismes innovadors de la contractació, millorar la governança en l'àmbit energètic, afrontar els condicionants tècnics, econòmics, socials i ambientals de les energies renovables i descentralitzar el model energètic. Volem un sistema descentralitzat, distribuït, digital, democràtic i, quan calgui, disruptiu. Tot és amb D's. Permeteu-me la creativitat de les D's. Però és l'objectiu. Aquestes són les paraules de la transició energètica i és el que hem de treballar. Tot plegat, al final, donem resposta a tres eixos, que és el medi ambient, el social i l'econòmic. Deixem-me que faci un salt per arribar aquí. Què és on estem? Què ha fet el govern? Què ha fet el nostre Parlament? Doncs el nostre Parlament ha legislat. Ha legislat amb la llei del canvi climàtic que es va aprovar el mes d'agost del 2017. I ho ha fet en base a un gran pacte nacional per la transició energètica que vam aprovar-ne les bases. El govern va ser el gener del 2017, és a dir, uns mesos abans. I per tant, tenim que Europa ha legislat, que el nostre Parlament ha legislat, això va fer-ho en el mandat de la legislatura anterior, i a més amb uns objectius molt, molt ambiciosos, perquè de fet la llei de canvi climàtic ens parla de pla de tancament de les nuclears l'any 27, ens parla de que el 50% de l'energia elèctrica que consumim l'any 2030 ha de ser 100% renovable, sí, ha de ser d'origen renovable, i ens diu que l'any 2050 tota l'energia, tota, no només l'elèctrica que parlava l'any 30, sinó tota l'any 2050 ha de ser renovable. Per tant, el Parlament ens ha marcat, i a més amb una àmplia majoria en votació, ens ha parlat de quin camí hem de seguir. Nosaltres els tècnics, des de l'ICAEN, si em permeteu, el que hem de fer és portar-ho a terme. Però a més, no s'acaba aquí, perquè aquesta legislatura, que és la 12a, el Parlament ens bombardeix en els tècnics, ens insta a dir, és que hem de treballar de forma intensiva, no podem deixar-ho amb aquells posicionaments i aquella llei, sinó que ho hem de treballar de forma intensiva
i ens ha aprovat la moció 6, 12 i la resolució 90 que ens insten a portar a terme tot allò que el pacte va acordar amb les 158 entitats i que la llei va reflectir, la llei del canvi climàtic de Catalunya, la primera de tot l'Estat, va reflectir l'agost del 2017. Faig un apunt aquí dimecres vinent, dia 20, s'ha convocat la taula d'entitats de les 150 entitats que van signar el Pacte Nacional per la Transició Energètica per començar a reprendre el camí que havíem pres el 2017, que havia quedat estroncat per temes polítics, i per tant comencem a caminar. També es convoca la taula de grups polítics del Parlament per també el Parlament començar a donar resposta a la moció 6 i a la resolució 90 que ens insten a accelerar allò que la llei del canvi climàtic ja ens deia. Per tant, hem reactivat tota la maquinària i ara el que hem de fer és començar a treballar. Cap a on hem de treballar? Fem el salt. Doncs donar resposta als 7 eixos del pacte, que segurament ja coneixeu, que és garantir el dret fonamental de l'energia, garantir l'abastament energètic, assolir el màxim nivell d'eficiència i d'estalvi, maximitzar l'utilització de les renovables, fomentar la recerca i la innovació, tornem aquí a apuntar com un dels eixos principals la recerca, democratitzar l'energia, és a dir, fer el ciutadà partícip de tots els objectius que hem d'assolir, i finalment hi ha un 7è eix, que és el d'exercir les competències plenes en el marc de la Unió Europea, és a dir, poder legislar nosaltres mateixos. La llei aprovada, com dèiem, una àmplia majoria, aquí es veu la fotografia, l'agost va en aquest mateix camí, amb aquestes tres línies que hem dit, no a la nuclear, més renovable, no a la nuclear i més renovable, el 2030 amb una fita i el 2050 amb una altra ja totalment exigent, diguem-ne. Què vol dir això? Parlem de prospectiva. Parlarem un apunt. Parlem de prospectiva quan parlem a 30 anys vista. Parlem de planificació quan parlem a 10 anys vista. I parlem de programació quan parlem a 2 anys vista. Són les 3 P's. Abans parlàvem de les D's, ara les P's. Per tant, l'ICAEN el que estem fent és dissenyar la prospectiva energètica l'any 30, 40 i 50, planificar el 2030 i internament tenim un pla d'actuació que en diem programa d'actuació a data 2019-2020. Mirem aquests números perquè són bastant colpidors. Si per un costat agafem la imatge del principi de tots aquells ciutadans ofegant-se, agafem la llei de canvi climàtic i el pacte nacional, que és el que les 158 entitats que representaven la ciutadania de Catalunya vam signar, i per tant ens autoimposem l'objectiu de lluitar pel clima i esdevenir renovables, vol dir, anem a l'altra banda, que el que hem de fer és això que l'ICAEN hem estudiat i hem analitzat, que és passar de 1.200 megawatts de fotovoltaica que tenim avui a 12.000. Passar de 300 megawatts, faig números rodons, de l'eòlica 1.200 passem a 12.000. Passem de fotovoltaica de 300 a 37.000 megawatts. Val? Això és el que hauríem de fer si creiem que hem de lluitar pel clima i si creiem que hem de complir la llei del canvi climàtic. Alternativament, podríem instal·lar més nuclears, compliríem allò de descarbonitzar-nos, o podríem estendre xarxa, 40 línies a 400, i també compliríem la premissa de que ens hem de descarbonitzar. Creiem que hem de triar el camí, com dèiem abans, de les renovables. I per tant, hem de veure com ho fem. Per tant, objectiu, 12.000 megawatts, d'eòlica. Si cada molí té 3-4 megawatts, doncs compteu quants molins surten. Si un megawatt fotovoltaic ocupa una hectàrea, que és una illa de l'Eixample, mireu quantes hectàrees en surten, o quantes illes de l'Eixample en surten. Un cop teníem aquest número, el que hem fet a l'Institut Català d'Energia és continuar estudiant si aquest número és viable col·locar-lo, és a dir, si Catalunya pot admetre tota aquesta renovable. Sí?
Bueno, aquí una gràfica de l'evolució de la fotovoltaica, no anem gaire bé, no? Si no arriba d'allà a 36.000 i evolucionem quasi amb mesures, diguem-ne, homeopàtiques, no? Pues no anirem gaire lluny. I això és producte dels canvis legislatius. Quan nosaltres fem una inversió a 20 anys vista i cada 4 anys ens canvien el règim retributiu i a més amb caràcter retroactiu, home, doncs al final a tot qualsevol se li passen les ganes d'invertir. Aquesta és la barrera i la crítica estatal. Però també fem autocrítica en el sentit que tenim el decret 147, i ho coneixeu molts del sector, que és un decret que va ser molt necessari l'any 2009, quan hi havia un risc d'explosió de projectes, i a més que no tots anaven destinats a fer un parc eòlic, sinó a quedar-se a mig camí i poder comerciar amb aquell dret que s'obtenia, aquella autorització. ¿Vale? Tot això va espantar molt l'administració i es va fer el decret 147. La situació ara, 10 anys després, ha canviat molt. La situació el 2019, doncs, hi ha uns avals molt més alts, amb el qual ja no hi ha risc de cap tipus d'especulació, que això és el que feia por als companys d'altres departaments de la Generalitat, sinó que hi ha qui aposti per un projecte, home, va en sèrio. Per tant, donada aquesta situació, hem de mirar dins de la Generalitat què fem amb aquest decret 147. I és un tema que està sobre la taula i que a nivell polític s'està debatent si modificar-lo i en quines condicions. Bueno, durant aquest temps la fotovoltaica, el preu ha anat baixant, la qual cosa doncs, fa pensar que sigui més fàcil invertir. Val? Per tant, és possible que arribem a complir aquesta línia, que és l'objectiu que ens hem marcat tant en eòlica com en fotovoltaica. Deixem que faci un salt per venir aquí. La perspectiva, estem parlant de perspectiva energètica. Sabem l'emergència climàtica, sabem l'urgència de col·locar renovables, és el camí que hem triat com a país, sabem quantes renovables necessitem, ara mirem com podem fer-ho. ¿Vale? Per fer-ho el que fem és bàsicament estudiar la demanda d'energia que tenim, és a dir, com l'hem de cobrir, tèrmica i elèctrica, perquè la tèrmica, si estem en un model descarbonitzat, no podrem consumir gas. Si no podem consumir gas, hem de donar una alternativa. Pot ser el biogàs, pot ser el gas de síntesi, o pot ser l'electrificació total. O poden ser totes les coses, totes les opcions. Del biogàs hi ha un cert recurs, igual que de la biomassa. De la biomassa es diu que Catalunya té un recurs de 1.000 quiloteps, no més enllà d'això, ¿vale? Per tant, és un recurs important i que hem d'aprofitar al màxim, però que no ens solucionarà, és a dir, no ens substituirà tota la demanda tèrmica que tenim a Catalunya. Per tant, hem de parlar d'això, del biogàs, el poc que tinguem l'hem d'aprofitar, el gas de síntesi, que s'extreu de l'aprofitament del CO2, captura del CO2 d'una combustió per mesclar-ho amb l'hidrogen i generar metà de síntesi i donar una segona vida a aquest CO2, o a l'electrificació total. Si anem a l'electrificació total i hem dit que era renovable, perquè aquest és el pas que hem anat seguint, hem d'estudiar tota la demanda que tenim, passar a l'electricitat, analitzar quines fonts tenim renovables, mirar tot el nostre entorn, és a dir, la situació del clima, si hem d'accelerar, si no hem d'accelerar la transició, hem de veure el territori, hem de veure la població, hem de veure tots els elements polítics que pugui haver-hi, és a dir, els acords del Parlament, que de moment ens tiren cap aquí, però podria ser una resolució que ens ho frenés, vés a saber. Val? Per tant, aquí tenim una anàlisi amb 100 variables, val? I després tenim tota la perspectiva tecnològica, és a dir, ara parlant de l'hidrogen, quin és el paper de l'hidrogen? Home, avui n'és un, d'aquí 10 anys en serà un altre, segurament. Les tecnologies, teníem plaques fotovoltaiques de 100 watts al metre quadrat, i ara ja les tenim de 300, també els rendiments augmenten. Per tant, la innovació juga en aquesta part d'aquí. Tot plegat, amb els quatre elements, el que fem és fer una modelització del sistema elèctric. Molt bé. Fet aquesta modelització, que ara no entrarem en detall, tenim la gran renovable. A gran escala i a petita o mitjana. A gran escala vol dir a terra, horts fotovoltaics o eòlica. Si és a petita escala, és en edificis. Mirem-ho. Agafant el territori, Catalunya són 32.000 quilòmetres quadrats. Aplicant, aquí hi ha quatre de les principals premisses, al final n'hi ha 11, val? Que són limitants, és a dir, protecció del territori, inclinacions massa exagerades,
més de 1.000 metres ja no hem considerat tampoc que es pugui instal·lar res, és a dir, la cota també és important, una sèrie de limitacions, de manera que al final ens queda disponible, siguem bastant conservadors, uns 400 quilòmetres quadrats, és a dir, 1,3% del territori és el que ocuparíem en els renovables. Molt bé. Aquest territori el podem omplir amb 27.000 megawatts fotovoltaics a terra. Sí? I amb 19.000 megawatts en teulada. Sí? Aquest mapa s'ha fet a partir dels estudis de l'àrea metropolitana i de l'Agència d'Energia de Barcelona, que tenen el mapa solar de la ciutat i de tot l'entorn aquest. Per tant, si suméssim el potencial màxim, que és de 19.000, i abans dèiem 27.000, home, estem molt per sobre d'aquells 36.000 que necessitàvem. Conclusió 1, doncs. És molt agosarat el que hem de fer, però el territori ho podria admetre a nivell geogràfic. Altra cosa és a nivell de persones i de ciutadans, que no sé si estan disposats a assumir unes instal·lacions a casa seva, o estem disposats, en realitat. Perquè hi ha tot allò del NIMBY, que en dèiem abans, i que és molt present en nosaltres. Per tant, el territori admet la gran generació i la petita generació. Parlant de fotovoltaica, en eòlica. En eòlica tenim la terrestre, la marina, i bàsicament el territori també ho admetria, en quant a recurs. En quant a recurs, repeteixo. Altra cosa és després el debat que hem de tenir tots els ciutadans de si ho admetem o no. Un apunt, parlant de 12.000, podem arribar a 14.000 i si anem una mica apurant més a les zones de protecció, perquè a França les zones, o a Alemanya, les zones de protecció natural admeten parcs eòlics. És aquí que no s'admet. Per tant, podríem arribar, o de 14.000, estirar fins a 18.000 megawatts. Aquest seria el potencial tecnològic. Després hi ha el potencial econòmic, que és una mica més baix, perquè a no tot arreu hi ha el mateix recurs i, per tant, l'euro invertit no et dona el mateix retorn. Això és un altre punt. Estem parlant de potencial tecnològic i de territori. I un comentari. Aquelles comarques que tenen por per la sobresaturació en el seu espai de sistemes eòlics, si ens creiem que volem lluitar pel clima, si ens creiem que hem de complir la llei de canvi climàtic i si ens creiem que volem fer-ho amb renovables, que no pateixin. Perquè al final totes les comarques han d'aportar el seu percentatge. Uns seran en eòlica i els altres en fotovoltaica. Hi ha comarques que ara sembla que puguin arribar a concentrar un 20% de l'eòlica. És cert. Cert, és així. Per què? Perquè aquelles comarques avui és on és més rendible instal·lar un molí. Sí? Però si anem a la projecció del 2050, aquest 20% baixa al 8%. És a dir, aquella comarca acaba concentrant el 8% de l'energia renovable. Per què? Perquè hi ha fotovoltaica que es col·loca a altres comarques i perquè és veritat que amb menys rendiment econòmic, però també amb possibilitat tecnològica, ocuparem altres comarques amb parcs eòlics. Per tant, una cosa és la foto avui i l'altra el 2050. El 2050 aquí hi juga tothom, totes les comarques. Bueno, dit això, doncs, per tant, hem vist que tenim possibilitat tècnica d'esdevenir renovables. Sí? Finalment, i el punt més important de tots, tot i que només és una diapositiva, és el paper que hi juga el ciutadà. És a dir, la possibilitat tècnica no vol dir que sigui el que acabi passant, i ho sabem. Per tant, han de canviar moltes coses perquè tots els ciutadans entenguem la necessitat d'instal·lar renovables, la necessitat de sacrificar-nos en aquell impacte visual que tingui la renovable, perquè el té i és innegable, pel bé de lluitar pel clima. Si preguntem a la gent si ells creuen en el canvi climàtic, la majoria diuen que sí. Si volen lluitar pel clima, la majoria diu que sí. Si volem un parc eòlic al costat de casa, la majoria diu que no. Per tant, això ho hem de revertir. És com estem. Per tant, conclusió.
La llei de canvi climàtic i el pacte és el nostre marc de referència per a la transició energètica. Deixeu-me tornar a dir la disrupció energètica, si m'ho permeteu, una mica exagerat, però el sentit d'urgència és aquest, almenys com jo el prenc. El nostre país es disposa d'un potencial suficient, ho hem vist. La ciutadania és qui ara té la paraula i per tant hem de jugar totes les cartes. Primer, apoderant, formant també, perquè és veritat que canviarà moltes coses. La mobilitat, que ara és tèrmica, passarà a elèctrica i per tant hem de canviar el sector mecànic cap al sector elèctric, quasi, en la mobilitat, no? Però també hem de formar gent que pugui mantenir aquestes instal·lacions en el seu estat òptim. Per tant, apoderar i formar, val? I en tot cas, com a conclusió, Catalunya no es pot quedar enrere en la transició energètica. Hem de liderar aquest procés. Jo crec que vam ser els pioners, bueno, no és que ho creguis, que vam ser els pioners en l'eòlica a Catalunya, doncs hem de reprendre aquesta situació creant una eina de governança, si cal, i unes noves estratègies. I fins aquí la ponència. No sé si queden uns minuts per fer preguntes. Si hi ha algun... No? Sí? Doncs, endavant. Gràcies. Han parlat d'eòlica i de fotovoltaica. Perquè ara ja hi ha molts enginys que extreuen energia hidràulica tant del riu com del mar. No s'aposta per aquest tipus d'energia? Sí, si em deixeu anar a l'anterior, salto en aquesta. Fixeu-vos que el recurs hidràulic és molt petitet. Estem a 2.000, podem pujar fins a 3.000, però no hi ha gaire recorregut més. En tot cas, i a més, és de bombeig, és a dir, els embassaments actuals, dotar-los al sistema de bombeig per fer acumulació. Vale? La hidràulica serà la gran reguladora del sistema elèctric, tant per l'emmagatzematge que pugui exercir com per perquè tecnològicament pot regular les caigudes i pujades de freqüència, que és el que estabilitza la xarxa. En tot cas, la biomassa hi juga en el recurs que sigui, ja ho hem dit, 1.000 quiloteps màxim. La hidràulica hi juga, aquí hi juga tothom, diguem-ne. I després hi juga l'hidrogen, que és un vector que està per allí i que hem d'acabar de veure com hi juga, també. Un comentari sobre l'acumulació, vale, que se'n parla bastant, si hem d'acumular energia pel dia per consumir-la a la nit, és a dir, quan tenim fotovoltaica a casa. És un sistema que sí, que s'ha de fer, sobretot ara, diguem-ne, però a la llarga el problema greu serà l'acumulació de temporada, no? Estacional, gràcies, no em surt mai, sort que m'ajuda el Pep. Estacional. Perquè acumularem a l'estiu i consumirem a l'hivern. Per tant, hi haurà d'haver una acumulació estacional de gran volum, i l'hidràulica pot ser una d'aquestes. I això converteix en poc sentit l'acumulació dia-nit, perquè l'acumulació la farà el sistema, diguem-ne. Però bueno, és igual, tot això és perspectiva. I després un altre comentari, que és que la necessitat de que hi hagi fotovoltaica i eòlica junta, és a dir, no podem dir no posarem fotovoltaica perquè tot serà eòlic o al revés. És imprescindible que les dues tecnologies hi siguin. És veritat que potser no cal que sigui 12.000, 37.000, sinó que podria ser 30.000, 15.000, per dir alguna cosa. Però sí que hi han de ser les dues perquè són molt compatibles. Quan no hi ha vent, hi ha més insolació i al revés. Per tant, són dues tecnologies renovables que juntes cacen molt bé. He anat més enllà de la pregunta, però bueno, ja que hi era llançat, saps? Sí. No, aquí la... No? Aquí? No, ja s'acabaran perquè és que... No, perdó, és aquí al davant. Tu, si s'obre, temps, eh? Val. Hola, hem parlat de quilowatts, hem parlat de megawatts, però trobo a faltar parlar de diners. Sí. De diners, perquè això és molt bonic, molt ambiciós. Fa 3 o 4 anys que ja ho sabem, però també fa 3 o 4 anys que sabem que necessitem uns 70.000 milions d'euros per fer tot això. I m'agradaria veure la vessant oculta de tot aquest, d'aquesta revolució o transició.
A veure, sí, és veritat, falta l'anàlisi econòmic, hem parlat de l'anàlisi tècnic, això ho hem dit diverses vegades, que era un anàlisi tècnic, no econòmic. L'anàlisi econòmic l'estem fent. De totes maneres, no és que hi hagi una trampa, no és que nosaltres vulguem posar una trampa o imposar aquest sistema, és a dir, què hauríem de fer per complir la llei de canvi climàtic? Mirem-ho al revés, és a dir, el canvi climàtic existeix, hi ha una llei, l'hem de complir, els tècnics mirem com l'hauríem de complir. Fet això, mirem com es paga. És cert que podria respondre dient ho pagarem amb allò que deixem de pagar els sistemes de petroli, el sistema convencional. No ho sé, és un dir. També hauria d'analitzar què ens està costant el sistema actual de proveïment d'energia i veure què ens costaria aquest en inversió. La veritat és que no puc respondre ara, vale? Perquè no tinc els números aquí i no vull inventar-me'ls. Ho estem analitzant internament. El cost que tindria això, igual que altres costos com el del tancament de les nuclears, és molt més ampli. Això és un anàlisi. Això és la perspectiva energètica que estem treballant i això són les beceroles, diguem-ne. L'anàlisi, la perspectiva, el farem aquest 2019-2020, val? I per tant l'econòmic ja vindrà, ja el farem. Sí, sí. Sento que no pugui respondre amb més precisió. Bon dia. És un plaer estar aquí de nou, i a més amb tot el context, que ja s'ha repetit diverses vegades. I agraïment per fer aquesta sisena edició, més tota una vida i trajectòria, no només d'en Quim, sinó de tota la gent, que al final es tracta d'això, no? Una mica d'anar enllaçant generacions per encarar aquest horitzó 2030, que se'n parla tant ara, i que al final ens serveix una miqueta per fixar un punt en el camí. Ja veiem que el 2030 no s'acaba pas la feina, però sí que d'alguna manera ens marca un element important. Jo la presentació que se m'ha demanat, que com dèiem era aquesta tarda en el context de diferents temes més de tendències, us explicaré una mica l'experiència o les conclusions de l'informe de la comissió que es va fer pel Ministeri, que es va presentar a l'abril de l'any passat, i que bé, no només ratifiquen les dades que s'han dit avui, aquest dematí, amb la ponència precedent, sinó que fins i tot les augmenten d'una manera molt significativa. Les augmenten d'una manera molt significativa. Jo diria quasi el doble, en alguns termes, sobretot a l'horitzó 2030. Per tant, la primera reflexió que jo crec que és important a fer és que tenim la llei de canvi climàtic, com s'ha dit, però també hi ha uns altres objectius a nivell europeu que no són mandatoris o no són obligatoris a nivell d'estat i encara menys a nivell de regions o de ciutats, però que crec que com a societat no hauríem d'acceptar estar per sota d'aquests nivells i com en tot cas, si a més doncs hi ha un mandat ambiciós, doncs intentar superar-los. I una mica una de les reflexions que m'agradaria fer és que els objectius són múltiples, és a dir, no és només renovable sobre energia final, sinó que també és reducció d'emissions i eficiència energètica. Per tant, quan volem combinar aquests tres objectius i quan a més hem de complir el famós trilema energètic, no?, de seguretat de subministre, accessibilitat de l'energia i reducció d'emissions, quan tot això ho posem i barregem, els graus de llibertat que tenim per fer coses no són tants. No són tants. I quan es parlava ara, per exemple, de la qüestió econòmica, també hem de ser curosos en què quan es plantegen escenaris de prospecció, en tant en el que el sistema de generació està liberalitzat, cap govern pot pretendre, en plan bola de vidre, dir què passarà, sinó que el màxim que podem aspirar és a intentar que les senyals de preu siguin molt clares i molt transparents, perquè després les tecnologies més capaces i més eficients de poder satisfer els objectius siguin les que acaben entrant. Per tant, estem parlant sempre de com ens ho fem per intervenir en un mercat en el que teòricament no podem intervenir. I aquí, per exemple, hi hauria temes com la fiscalitat, que sí que són molt rellevants. I una altra reflexió d'aquest primer punt és que, per exemple, doncs el 2 d'abril, quan es presenta l'informe, els objectius de renovables eren el 27%, ja ho sabeu, sobre l'energia final, i que en molts pocs dies, molts poques setmanes, va passar al 32%, quan el Parlament es parlava del 35%, ara la llei de transició a nivell d'estat espanyol torna a parlar del 35%. És a dir, les fotografies es van actualitzant quasi en temps real. Per tant, jo avanço una de les conclusions, que sempre intento, ja sabeu fer-ho, que és menys PowerPoint i més Excel. És a dir,
Nosaltres podem fer les imatges que volem projectades en el temps, però el que hem de començar a fer és fer i tenir cicles d'iteració molt curts, perquè els escenaris, els objectius, les tecnologies, els costos estan canviant mes a mes, o trimestre a trimestre. És una velocitat com que potser no s'havia vist mai fins ara, i per tant jo diria, ens està bé tenir aquesta visió a mig llarg termini, però sobretot siguem conscients que hem d'iterar, hem de fer sprints, metodologies, doncs ja sabeu, agile i tota aquesta filosofia de treball, doncs molt curts a partir de la realitat, perquè el que fem també modificarà la realitat, i per tant ha de ser un procés molt, molt proactiu i molt executiu. Llavors, les tendències, per exemple, doncs en l'informe una primera aspecte, que en aquest no era resultat sinó era input, i per tant jo crec que això és molt important quan es fan tendències, és estudiar els escenaris d'evolució de demanda. Clar, si continuem amb un escenari de demanda creixent, vegetativa fins i tot, si m'ho apureu, i no plantegem realment que el repte de la transició energètica hauria d'implicar una reducció molt significativa de la demanda final, doncs evidentment si aquest és l'input, doncs això ja ens condiciona molt els resultats. I com que molts dels objectius que hem de complir són percentuals, doncs aquí tenim les dues variables, el numerador que suma, per tant, quanta més potència renovable millor, però el denominador que divideix, i per tant, quanta menys més reducció de demanda millor. I per tant, la primera autoexigència que hauríem de fer-nos en qualsevol escenari és el d'una reducció superintensiva en demanda final, i que això pot implicar perfectament doncs, canvis de la matriu socioeconòmica fins i tot. No? El que sí és clar és que mantenint un nivell de demanda doncs, més o menys constant, en tot cas incrementant un 1,2%, un 1,5% anual, quan subdividim i mirem els diferents energies, els usos finals d'energia, on sí hi ha una gran guanyadora és l'electrificació. Ha sortit tant amb les primeres ponències excel·lents d'aquest matí com ara que un dels objectius, una de les tendències conjuntament amb la de les energies renovables ara el 2030, és electrificar tots aquells consums que avui en dia no són elèctrics. Per tant, electrificació de consums i renovables són les dues grans tendències, les dues grans corrents de fons que jo crec que hi ha un cert consens. I per què? Perquè l'electricitat renovable és la que d'una manera més cost efectiva amb la tecnologia a dia d'avui ens permet augmentar el percentatge de renovables sobre energia final. Ja sabeu que avui en dia, en el context de l'estat espanyol, l'electricitat sobre energia final no arriba al 30%. Per tant, en la hipòtesi que fos 100% renovable l'electricitat, no arribaríem al 32% que és obligatori, perquè només és el 30% sobre la final. I per tant, ha d'haver-hi un esforç brutal de transformar consums no elèctrics en elèctrics. Quins? Doncs hi ha tres grans famílies. Un, òbviament, és la mobilitat, on també tenim tot el tema de gas de síntesi, que aquest dematí s'ha parlat i que crec que és molt rellevant. L'altre és tot el tema de climatització en terciari i residencial. I el tercer és tota la calor de la indústria necessària per processos, que aquest potser és el que presenta una miqueta més de dificultat des d'un punt de vista tècnic, però alhora és la que també ofereix més possibilitats des d'un punt de vista, per exemple, de gestió de la demanda. I per tant, són tres grans corrents de fons que els anirem visquent. I quan estudiem una miqueta el mix energètic, doncs el que veiem, i si entrem, per exemple, en l'elèctric, és que efectivament amb els preus que avui tenim per tecnologies, que és allò que dèiem, la gran guanyadora és la combinació de la solar i la eòlica, no? A 2050, sens dubte, i a 2030 també. Amb quina mesura? Doncs amb la mesura que es pugui. Amb la mesura que es pugui. Quan això ho traduïm amb dades, el mateix informe que va agafar la planificació feta per ENSOE, que ENSOE és l'Associació Europea de Transportistes i Operadors del Sistema, per tant, les redes elèctriques de tot arreu, i com a bons operadors del sistema, la seva preocupació número 1, la número 2 i la número 3 és la seguretat de subministre. Per tant, si alguna gent és conservador i s'entén que ho siguin en el sector, són justament els operadors del sistema. Per tant, agafant les dades d'aquesta font fiable, rigorosa, per entendre'ns a nivell doncs, de reconeixement del sector, i que tenen com a prioritat la qualitat de subministre, estem veient que per l'estat espanyol es parla d'aquests quasi 50 gigas de fotovoltaica, que si agaféssim la part proporcional a Catalunya, que correspon al 20% del consum per números rodons, serien 10 gigawatts pel 2050, no els 5 que per exemple, abans s'han fet a la, no a la prospectiva, sinó a la perspectiva del 2030. No?
Per tant, els objectius, com he avançat al principi, són molt més exigents dels que mateix ara nosaltres ens estem fixant. I aquest és un primer senyal de dir, i això encara, com ara veurem, encara queda curt. Una reflexió en aquest sentit. La demanda PIC a nivell d'estat espanyol, sabeu que està al voltant de 40 gigas, que pot pujar a 45 amb aquest escenari d'electrificació, etc. En el cas català estem a 8, 9, pot arribar a 12, 13, amb un escenari intensiu d'electrificació. Per tant, quan estem parlant de tanta potència renovable, estem parlant de que en hores del dia la totalitat d'energia seria 100% renovable i en altres hores no ho seria. I per tant, la gran tercera tendència en el sector elèctric, conjuntament amb les renovables i l'electrificació, és poder fer flexible, no només des del punt de vista de l'oferta que tradicionalment ho ha ofert la central termoenergètica, la termoelèctrica, sinó fer flexible, aportar flexibilitat des del punt de vista de la demanda. I la flexibilitat des del punt de vista de la demanda la poden aportar els recursos distribuïts, les bateries, que hi haurà les de gran tamany, però també hi haurà les petites i les mitjanes, la gestió de la demanda, el vehicle elèctric, etc. Per tant, per què? Perquè si no som capaços de modelar la corba de demanda diària i estacional del nostre país, o inclús a nivell de xarxes de cada regió elèctrica o de cada subregió, doncs tindrem uns problemes importants a l'hora de poder absorbir aquesta sobrecapacitat. Llavors, perquè jo deia que aquests objectius que ja ens fixen a l'objectiu de 10 gigas a 2030 a Catalunya, si agafem el 20% del que toca a l'Estat, fins i tot són curts, doncs perquè en tots aquests escenaris que es van treballar, en pràcticament cap dels escenaris s'arribava al 27% de renovables sobre final. I ja us he dit al principi que al cap de poques setmanes el 27 va passar al 32. Per tant, això fa vèrtic. És a dir, ho farem o no ho farem, però mai podrem dir que no ho sabíem, perquè les dades són molt contundents. Les dades són molt contundents i ens obliguen permanentment a rectificar els powerpoints, allò que dèiem. I per tant, jo potser dic, per tant, potser ja no els fem i comencem a construir. És també significatiu, quan vam estudiar tota la perspectiva d'escenaris, insisteixo, no amb l'objectiu de tenir bola de vidre, sinó amb l'objectiu d'identificar quines són les tendències o els aspectes que tenen sensibilitat a l'hora d'aconseguir els objectius, que aquell que més ajuda a poder aconseguir el triplet, eficiència, renovables i reducció d'emissions, és, per exemple, el molt alt intensiu en rehabilitació energètica dels edificis. I doncs, la rehabilitació energètica, que abans hem dit que no s'entendria i que ens hem d'autoexigir sempre reducció de consums en qualsevol perspectiva, dintre de la reducció dels consums mereixeria un capítol especial el que és rehabilitació energètica d'edificis. I, per tant, haver de cercar, haver de trobar, haver de teixir instruments de finançament adequats per poder fer això, perquè són inversions, evidentment, a molt llarg termini. I, per tant, jo crec que aquests són algunes de les pistes que ens estan indicant quines són les grans tendències. I la quarta gran tendència, que estaria relacionada amb aquesta de flexibilitat de la demanda, és com el consumidor pot agafar un paper cada vegada més rellevant en el sector elèctric. I jo aquesta tendència diria que ve marcada no només per tot un cos normatiu i documental doncs, que és accessible, que segurament ja tots compartim, sinó que a més vindria marcada per tres accions molt concretes. No? Tres accions molt concretes en les que aquí les he intentat simplificar. Una és que el consumidor passa de ser passiu a actiu, és a dir, fins ara se'ns ha relegat el paper merament de ser els pagadors del sistema, 47.000 milions d'euros anuals que gira el sistema elèctric entre energia, peatges, costos i impostos, 47.000 milions d'euros, i que és com el monopoli, cada 1 de gener saps que desembolsaràs 47.000 milions d'euros, torno a repetir perquè són unes xifres d'escàndol, i fins ara els consumidors hem sigut és a dir, el paper nostre en l'AUCA ha sigut només el de pagar. El moment en què siguem actius i puguem oferir serveis al sistema, també podrem passar a ingressar i per tant reduir el nostre cost energètic, com després veurem. Que aquesta és la segona tendència. I un altre aspecte de la priorització del consumidor dintre el sector és el poder participar d'una manera col·lectiva en els diferents mercats d'energia. És a dir, la gran dificultat del consumidor, sobretot els connectats a baixa tensió, és que estan molt disagregats i cada unitat de consum és molt petita,
Per tant, si realment ens prenem en sèrio el poder participar en donar serveis al sistema, l'única manera que podem fer-ho és agrupar-nos i tenir un representant únic, que seria la figura de l'agregador, o com diu en Josep, de l'agregadora, que de manera jurídica representi els interessos dels consumidors que desitgin compartir els seus recursos distribuïts. No? Per què? Perquè és el que estàvem dient. Al final, quan nosaltres apuntem cost d'energia, moltes vegades pensem només en el terme que suma. I pensem en el terme que suma i ja intentem que sigui quan més petit millor, ajustant potències, fent un bon contracte de negociació, etc etc. Però clar, no hem d'oblidar que en el nostre cost d'energia, sigui com a factor de competitivitat per la indústria o per la renta disponible a nivell residencial, al costat d'aquest sumant hi ha un restant, que és allò que jo ingresso per poder participar oferint serveis en el sistema. I de la combinació d'ambdós hem d'aconseguir minimitzar aquesta equació, hem d'aconseguir que el cost de l'energia sigui el mínim possible. Abans hem parlat del trilema energètic, accessibilitat a l'energia, seguretat de subministre i reducció d'emissions. Per tant, la tendència de mercat és que aquesta obertura dels mercats a la participació del consumidor s'ha de fer amb la mesura que pugui oferir solucions al sistema de manera més competitiva a com tradicionalment s'han satisfet. No? Llavors, de manera molt sintètica, perquè això donaria per molt, quines tendències té el mercat respecte al preu de l'energia? Jo crec que hi ha quatre grans blocs, que cadascun d'ells mereixeria doncs, una bona explicació, però que aquí només s'assenyalen. Un és com formem els preus, és a dir, amb un sistema de mercat marginalista, amb un escenari de 47 gigas versus 40 de demanda, 47 solars versus 40 de demanda, a les 12 del migdia el preu de l'energia estarà zero, si seguíssim la lògica actual. Per tant, aquesta senyal a llarg termini per promoure les inversions en renovables a dia d'avui, de manera radical s'ha de canviar, perquè amb aquesta lògica no es desencadenen les inversions necessàries. No? La part de peatges, jo diferencio peatges i càrrecs, no jo, sinó d'alguna manera el sector, en el sentit que els peatges són aquells que estan directament relacionats amb el subministre i els altres no. Clar, els peatges s'emporten 7.000 dels 17.000 euros dels costos regulats del sistema i més o menys 2.000 se'n van a transport i 5.000 a distribució. Aquí no només s'han de canviar els criteris de retribució, i ara que han retornat a les competències de la CNMC seria un bon moment per apretar amb això, sinó que a més els peatges també han de ser sensibles a la senyal horària. És a dir, si estic en una àrea turística, ple estiu, amb un pic de demanda i tinc una demanda incremental d'un nou subministre que em genera una nova inversió, d'alguna manera allò ha de ser assumit per qui indueix aquesta inversió i no com ara, que és una caixa única que tots els costos es dilueixen, amb la qual cosa no es donen senyals de com podem, per exemple, gestionar la demanda per evitar aquests nous subministres o aquestes noves potències. Per tant, senyal de localització i senyal horària. Això significaria a la pràctica canviar el terme de potència de la nostra factura. I en hores en les que hi ha una demanda molt per sota de la capacitat tèrmica del sistema, de la línia, per exemple, en aquell moment, no hi hauria d'haver límit, jo encara que tingui ara 4 quilowatts podria consumir 8 o 10 sense penalització i per exemple això podria ajudar molt a processos de recàrrega de vehicle elèctric, però en canvi en els moments en què la xarxa està més aviat col·lapsada o està apuntant ja cap a un coeficient de càrrega molt alt, doncs llavors ha d'haver una senyal molt clara que en aquell moment consumir és molt car. És a dir, si no hi ha una senyal econòmica clara que es traslladi al consumidor i alhora se li donin eines al consumidor per protegir-se d'aquestes senyals de preu, ni la gestió de la demanda, ni les bateries, ni tot això passarà. Els càrrecs, els costos que no estan relacionats directament al subministre, doncs jo crec que hauria d'haver-hi clarament una sustracció de la factura. És a dir, nosaltres no podem assumir la factura elèctrica en un context que estem dient que hem d'electrificar els costos, per exemple, històrics de la RECORE o del dèficit de tarifa. És a dir, si s'han fet inversions que les estem portant com una motxilla amb temes de renovables, per exemple, històricament, doncs seria raonable que s'assumissin per totes les fonts finals d'energia, no només per l'energia elèctrica, quan a més el que intenten compensar aquestes inversions en renovables són les emissions de CO2 que justament són les causants dels combustibles fòssils. No? Per tant, és pràcticament, sembla una obvietat brutal el fet de dir que tots els càrrecs històrics, que són aquests 6.000 milions d'euros en renovables, més els 2.800 de dèficit de tarifa, aproximadament aquest paquet de 10.000 milions,
doncs no s'haurien d'assumir només pel sistema elèctric, sinó s'haurien d'assumir de manera proporcional i alíquota per als diferents usos finals i de manera proporcional a les seves emissions de CO2, per exemple. No? Per tant, si tenim tota una fiscalitat i tenim totes unes senyals que van alineades a penalitzar les tecnologies o les energies primàries en funció del seu nivell d'emissions, estarem donant una senyal molt clara que ajudarà a aconseguir els objectius que estàvem dient. No? I al final seria la fiscalitat, que és això justament que estàvem dient. Avui en dia tota la fiscalitat que s'aplica al sistema elèctric és inclús contradictòria entre ella, no ajuda per res a donar senyals d'electrificació i de descarbonització, i per tant aquí tenim una demanda d'una reforma integral i no de pedaços de, per exemple, la part fiscal. I el que és molt interessant després és, molt bé, ara ja veiem com quines poden ser les tendències que afecten el preu de l'energia els propers anys. I no he parlat de quins preus, ja sabeu que ara el mercat de futurs a 2, 4, 5, 6 anys està per sobre 50 llargs, 60 fins i tot, a llarg termini no sabem quin estarà, no serà només el preu mig del megawatt hora, sinó l'important serà el preu horari del megawatt hora, per això que dèiem de les inversions, etcètera, etcètera. No? Però com podem nosaltres aconseguir ingressos des del punt de vista de la demanda? Doncs d'una manera molt clara, amb els recursos distribuïts, és a dir, recursos distribuïts, al final estem parlant de la generació distribuïda, estem parlant de l'emmagatzematge, estem parlant del vehicle elèctric, estem parlant de l'autoconsum, per descomptat, és a dir, tots aquests recursos que jo puc decidir tenir a casa meu o a la meva fàbrica, en un moment determinat els puc posar a donar serveis al sistema, d'acord? I això ho faré a través de la participació en els mercats d'energia, en els mercats de balanç. En els mercats d'energia ho podré fer en la mesura en què jo pugui, per exemple, tenir per una banda visibilitat de contractes a llarg termini i, per tant, rendibilitat prevista de les inversions que jo faci en actius, però per una altra banda poder jugar amb la volatilitat del mercat. És a dir, ja sabeu que estem en confluència de mercats a nivell europeu, que des del juny estem totalment integrats amb l'intradiari des de Finlàndia a Càdiz, per entendre'ns, i per tant està havent-hi una confluència de preus de mercat a per tot, però després horàriament, 30 minutal, 15 minuts i fins a 5 minuts, la tendència que avui hi ha en el sector elèctric és la de tenir alta volatilitat. Per tant, aquesta alta volatilitat, el que al final hem d'entendre és que si el consumidor és passiu, el pot penalitzar molt, havent d'assumir costos que no tenia previstos, però si el consumidor és actiu, i penso que això és molt important per entendre que la transició energètica ha de donar oportunitats a tothom, no només als espavilats que puguin ser actius, sinó també protegir els que no puguin ser, doncs aquesta volatilitat a 5 minuts, per entendre'ns a 15 minuts, a 30 minuts, haurà de poder ser capturada pel consumidor i treure'n un benefici d'això. I per tant això és un canvi substancial que segur que viurem doncs, en els propers anys. Després, la participació en els sistemes de balanç, que en aquest cas són mercats que opera red elèctrica. Ja sabeu que el sistema elèctric abans ha sortit doncs, ha d'estar en qualsevol instant doncs, casada l'oferta i la demanda. Per tant, hi ha una sèrie de mercats molt a prop del moment de l'entrega física de l'energia que tradicionalment han sigut satisfets per les centrals tèrmiques tradicionals. No? Doncs, escolta, puja 100 megawatts o baixa 100 megawatts. No? Doncs agafaves el telèfon, trucaves algú i la central de torno pujava una mica o baixava. Clar, ara aquestes opcions de donar aquests serveis al sistema s'han de poder donar per part de la demanda. Això no és ciència-ficció. De fet, avui en dia està obert un procés que ja va començar aproximadament fa un any, que va començar per Red Elèctrica, que ara està a la CNMC, que s'estan definint les condicions i els termes en com la demanda participarà del mercat de secundària i de terciària. I de fet es preveia la terciària l'any 2019, que és aquest any, i la secundària l'any 2021. Per tant, no estem parlant de coses a molt llarg termini, estem parlant de coses que són pràcticament immediates. Un dels grans debats que hi havia era a partir de quines potències es podia habilitar un consumidor o una agrupació de consumidors per poder donar aquests serveis al sistema. En els documents inicials es parlava de 10 megawatts, ara s'ha aconseguit baixar-ho a 1 megawatt, que seria una miqueta el que està passant a França. Això és molt interessant, perquè poder-te habilitar per oferir 1 megawatt com a mínim, i d'aquí en amunt, des del punt de vista de la demanda, no és res que sigui impossible. I per tant, i són mercats que, insisteixo, s'està parlant de que estaran oberts en els propers 1, 2, 3, 4 anys. És a dir, són coses que realment són molt immediates.
I finalment tot això a través de com? Doncs de la figura de l'agregació de la demanda, que jo crec que l'important és preservar el concepte, la funció de l'agregació de tots aquests recursos distribuïts, que veurem quina és la figura en la que el mercat acaba desenvolupant-se, que hi ha molt interès en que sigui només un negoci dels comercialitzadors o de les comercialitzadores. Això seria, en un context de poca competència en el mercat de retail a l'estat espanyol, seria com regalar tota una oportunitat de negoci a unes companyies. I per una altra banda hi ha qui està treballant o qui estem treballant perquè també pugui haver agregadors independents o agregadores independents. I per tant jo crec que això, de nou, no es pot predefinir, sinó que s'ha d'intentar que siguin les condicions justes perquè tothom pugui competir-hi. No? Aquesta interlocució única davant dels mercats assumeix la responsabilitat tècnica i la responsabilitat financera dels serveis que ofereix i, sens dubte, està sent avui en dia tota Europa, i aquí comença a parlar-se bastant, un dels temes capdals. Aquí fins i tot estaríem parlant, com dèiem, de mercats, per exemple, hem parlat de mercats d'energia, de balanç, serveis auxiliars. Estem començant a treballar amb la idea de mercats locals per congestions de la xarxa de distribució, on el distribuïdor pugui comprar recursos distribuïts a la gent que està connectat a la baixa per salvar les seves congestions locals i evitar crear nova infraestructura. Tot això que fa molt poc temps semblava tècnica ficció o sempre t'emmirallaves en altres països en el sentit que semblava que allà avancessin, sembla ser que s'estan obrint escletxes. Optimista o pessimista? No sóc molt optimista tampoc, també us he de dir que les coses van molt lentes, però també alhora crec que són uns camins irreversibles, i on jo detecto el perill és que en les condicions en les que aquests mercats s'obrin obliguin a fer una sèrie d'inversions que puguin dificultar la viabilitat econòmica de prestar aquests serveis. Per tant, no veig tant un problema en que els mercats no s'obrin, perquè s'obriran, sinó que ho facin d'una manera molt escueta. No? Ja per concloure, una mica és el que hem estat dient, no? Les tendències sempre són tendències, per tant no hi ha bola de vidre, el mercat està liberalitzat. L'informe últim de l'Agència Internacional de l'Energia, no per primera vegada, però aquest any posa molt l'accent en el fet de com les polítiques públiques influeixen en el model energètic, és a dir, no només és el mercat, per més que aquí el tinguem liberalitzat, és a dir, apel·lar, interpel·lar els poders públics perquè tenen una incidència brutal en com passaran les coses. L'objectiu, malgrat tot, quan això ho aterrem aquí a Catalunya o a qualsevol estat d'Europa, seria què podem fer des del poder polític, des dels poders públics, doncs intentar baixar barreres, és a dir, que els terminis de gestió d'un projecte doncs, no siguin com són ara, siguin molt més simples, que fer una instal·lació d'autoconsum sigui una mera declaració, no necessites fer com si posessis una caldera de gas, que ve l'instal·lador, te la posa i fa el butlletí i ja ets al cap del carrer, doncs hauria de ser una cosa d'aquest estil. Intentar amb la rehabilitació energètica afavorir mecanismes de financiació que s'adapcuin a aquest perfil d'inversió a llarg termini, etc. No? Lo de les fonts d'energia renovables, el que dèiem, és a dir, comencem a fer-ne, és a dir, han sortit les dades abans, és a dir, fem-les amb el territori i des del territori, però fem-les. I jo crec que quan parlem del territori hem de parlar amb respecte i alhora, hosti, que saben perfectament de què estem parlant, vull dir que des del territori no ens pensem que els de Barcelona no sé què, no sé quantos, ja som conscients també que les coses s'han de fer, el que passa és que les volem fer d'una manera determinada, doncs intentem facilitar que aquestes maneres determinades puguin passar. No? La governança, això ha sortit una miqueta, s'ha anat induint al llarg del dia d'avui, jo crec que entre avui i demà doncs, se'n parlarà molt, és a dir, al final tota aquesta necessitat d'interlocutar, aquí no s'obre ningú, jo crec que aquest és un missatge que a vegades també s'ha comès i que això pot haver estat un error una mica, de dir, ens agradi més o ens agradi menys, la velocitat a la que hem de fer els canvis ens obliguen a tenir entorns de treball doncs, molt conjurats, no? I molt còmplices entre els diferents agents, que el marc europeu ens fixa el terreny de joc, però ningú ens vindrà a solucionar els problemes que tenim a Catalunya si no ho fem nosaltres, és a dir, per més que a vegades ens agrada doncs, empaltar-nos, no? De mira, Europa diu no sé què, no sé com, podem córrer el risc, com abans apuntava, de que la manera en què nosaltres complim els objectius sigui estendre quilòmetres i quilòmetres de xarxes, és a dir, analíticament complirem els objectius, però em sembla que no és el model de desenvolupament ni tindrem la capacitat de capturar tota la inversió i el potencial.
Un tema que abans us he apuntat i que crec que és fonamental i que és que la transició energètica ha de donar oportunitats per a tothom, és a dir, no només pels consumidors espavilats que es posin bateries a casa seu se'n podran sortir, sinó estem parlant de que pot haver-hi una ruptura o un aprofundiment en l'escletxa entre qui té accés a recursos econòmics per poder participar d'aquests nous mercats i qui no en té. I per tant aquí doncs jo crec que hi ha un filó fonamental també des del poder públic per compensar això i la protecció del consumidor vulnerable ha de ser una prioritat. És a dir, o la transició energètica dona oportunitats per a tothom o no passarà, i ja seria paradoxal que fos la mateixa gent la que primera que suposés a prendre certes mesures com de fiscalitat en temes de CO2, i que el consumidor fer possible la participació doncs, afavorirà l'optimització del cost energètic i ha de permetre que aquest paper que ens han relegat històricament de ser només els paganos de la festa doncs, també puguem capturar part del valor del pastís d'aquests 47.000 o els que siguin milions d'euros que cada any es giren. Doncs aquesta era la presentació. Moltes gràcies. Si voleu fer alguna pregunta. Ha sortit que la previsió de fotovoltaica, parlo d'aquest tema concret, eren 47 gigas a 2030. L'altre dia sortia, no sé si eren dades de Red Elèctrica, que ja hi ha en desenvolupament 60 gigas a Espanya. Com s'assegura Catalunya, que ara mateix té un percentatge molt petit d'això, de projectes en desenvolupament, com s'assegura Catalunya de tenir la seva part proporcional abans que s'aturi el mercat? No s'assegura. És a dir, aquest és el risc més gran que hi ha. D'aquests quasi 60 no és que estiguin en desenvolupament, el que hem fet és la sol·licitud del punt de connexió i em sembla que més o menys 40 gigas el tenen ja concedit i aproximadament el 80% són connexions a la xarxa d'alta tensió. Per tant, ens estan donant la idea de que són plantes de 200, de 300 megas, etcètera. Per tant, les dades són aquestes. D'aquest volum de punts de connexió concedits o en tràmit, a Catalunya en té, no sé, no diré el 0, però l'1%. Per tant, correm un risc brutal que amb les senyals econòmiques actuals que hi ha en el mercat elèctric ens quedem fora d'aquesta fotografia i si a més ho facilitem generant manques de consensos, etc., doncs a sobre els altres estaran encantats, per dir-ho així. Què passa? Si jo, per exemple, vull consumir, estant a Barcelona, energia d'origen solar d'una planta que està, per exemple, a Extremadura o a Múrcia, per dir alguna cosa, que és on estan concentrant-se una part important de les, o d'Aragó, és igual, clar, el cost de transportar aquella energia es dilueix amb el terme de peatges. El fet de jo produir localment l'energia que consumeixo no té una repercussió en pagar menys costos del sistema, per exemple. I això és una cosa que clama al cel. És a dir, igual que jo com a consumidor, si estic connectat a baixa tensió, pago molts més peatges que si estic connectat a alta, com a generador també hauria d'haver-hi una situació anàloga. Doncs si jo em connecto a alta tensió, doncs jo hauria d'assumir molts més costos de sistemes que no si jo em connecto a baixa. Clar, si això ho aconseguíssim, i per exemple en l'informe de la comissió, aquest va ser un punt que jo vaig forçar i que al final es va aprovar, i per tant figura en l'informe, això donaria un senyal a que a l'hora de localitzar les inversions en renovables, no només es tingui en compte les hores de sol d'un territori, el cost d'adquirir aquelles hectàrees, la dificultat o la facilitat en l'obtenció de permisos, sinó que també es tindria en compte el cost de l'entrega de l'energia en el lloc de consum. Clar, tot això no ho tenim, i tot això potser quan ho tinguem arribarà molt tard. Què podem fer de mentre? Doncs contractes bilaterals. Contractes bilaterals, és a dir, començant per la Generalitat, continuant per la indústria, doncs ser conscients que si volem, amb la nostra acció de compra d'energia, promoure instal·lacions de caràcter local, doncs vinculem els contractes de subministre a producció local. I això és valentia política i empresarial, com el qui compra el tall de carn al pagès d'allà al poble. Saps que pagues una mica més del que en el mercat compraries, inclús pots comprar vedella ecològica que et vingui de Romania, si m'apures, però jo prefereixo comprar-la del pagès del poble i això em costarà una mica més. Doncs el mateix concepte ho podríem aplicar amb l'energia. Jo no dic que haguem de pagar més per l'energia, jo l'únic que dic és que siguem conseqüents, que les senyals econòmiques que ens podrien ajudar a no quedar fora estan fora del nostre abast,
perquè seria la modificació de l'estructura de peatges, i les que tenim, que sí que només depenen de nosaltres, clar, no ens agraden perquè, no sé, potser hem de lligar l'energia a 50 euros al megawatt-hora a 10 anys vista, no? I això no ens atrevim. Doncs potser que ens atrevim. Bueno, aquí una altra reflexió. Abans estava parlant de com assumir el cost de tot això. Ja s'estan fent projectes que van a mercat, és a dir, que no necessiten cap tipus d'ajuda per ser rentables. No? Vull dir, efectivament. La via és aquesta, que sigui... Que no s'hagi d'invertir, no? Si s'ha d'invertir potser ho seguirem retrasant. El tema és que sigui rentable per si sol. No? És a dir, els 47.000 milions d'euros anuals, que són 17.000 de xarxes, 10.000 de càrrecs, uns 18-19.000 de mercat i uns 11.000 d'impostos, ben orientats, són els que han de finançar la transició energètica. És a dir, els costos de retribució a les xarxes de distribució avui en dia no són sensibles a les inversions amb flexibilitat. Per tant, qui pren les decisions de les inversions de quines xarxes fer, què decideix fer? Posar més xarxa. Per què? Perquè és el que li paguen. Si tu canvies el criteri de retribució, no cal que ens incrementin la factura. Senzillament que amb allò que ja paguem, ho orientem a que es prenguin decisions encaminades a la transició energètica. I així portem anys i anys, perdent cada any milers de milions d'euros perpetuant un model que després no ens encaixa amb la transició energètica que, per exemple, caldria a Catalunya. Per tant, jo crec que no és un problema de finançament. Com tu dius, la part d'energia es dirimeix al mercat i és competitiva, i la part de costos del sistema haurien de canviar els criteris de retribució. Bona tarda. Moltes gràcies per les presentacions i bon profit.